Acabo de comunicar al jefe del Estado la celebración mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España, durante los próximos 15 días. Dimarts 14 de març de 2023, avui fa 3 anys d'aquest moment en què Pedro Sánchez anunciava aquest estat d'alarma i el dia següent, el dia 15, ens confinàvem a casa durant quasi bé 100 dies. A partir del 21 de juny començava aquesta desescalada. Aquesta és avui la nostra imatge del dia. Comencem al Badalona 360. Bona tarda, Badalona. Avui comencem parlant de successos i d'una operació que s'ha dut a terme a Sant Adrià, entre d'altres municipis, i que afecta a 5 persones que han estat detingudes per una operació antidroga a l'àrea metropolitana. Segons els Mossos, es tractaria d'una organització criminal que introduïa haixix a través de llanxes al litoral català. S'han fet 9 entrades a domicilis a diversos municipis, entre ells, com dèiem, Sant Adrià. L'operatiu s'ha fet entre Mossos i Guàrdia Civil i, a banda de Sant Adrià, també s'han fet entrades a Rubí, Cerdanyola, Terrassa, Canó, Novelles, Cabrils i Mataró, on s'ha escorcollat una botiga de venda i lloguer d'embarcacions. Segons fonts policials, també s'han intervingut 80.000 euros, una embarcació d'alta velocitat, 2 turismes i un semiremolc, també munició real i documentació diversa. I ara us parlem del barri de Sant Roc, que aquest dilluns ha començat a desmantelar-se aquests mòduls que s'havien instal·lat en el mandat de Xavier García Albiol, aquesta mena de comissaria de mòduls de la Guàrdia Urbana, que estaven a la plaça Camarón de la Isla. El govern local preveu que la retirada de les restes d'aquest equipament, que està en desús, s'acabaran avui. Recordem que el mòdul es va inaugurar el 2012 amb el Partit Popular i l'equipament va entrar en desús gradualment al llarg del mandat de Dolors Sabater i ja fa anys que estava, com veieu, destrossat després de patir actes vandàlics i diversos incendis. En plena política, avui ens traslladem a Santa Coloma de Gramenet perquè el PSC, Junts i Comuns han demanat la compareixença urgent del conseller de Drets Socials, Carles Campuzano, després d'unes declaracions que va fer Gabriel Rufián, el candidat d'Esquerra Republicana a Santa Coloma de Gramenet, en relació a una possible nova residència en aquest municipi. Anem a resumir el que ha passat. En un missatge a Twitter, el grup municipal d'Esquerra ha assegurat que el conseller Rufián han acordat crear una segona residència pública de gent gran si els republicans aconsegueixen prou regidors en les pròximes eleccions. En un vídeo acompanyant el missatge, on surten els candidats d'Esquerra i Campuzano, Rufián assegura que si governa construirà l'equipament i explica que s'ha reunit amb el conseller per tractar aquesta qüestió. De la seva banda, el conseller Campuzano afirma que es posaran d'acord govern i ajuntament per construir l'espai i garantir garantir-ne el finançament. Nosaltres assumim la responsabilitat de que si governem aquesta ciutat construirem l'equipament necessari per construir, per tenir aquesta segona residència de gent gran que aquesta ciutat necessita. I per això ens hem reunit amb el conseller de Drets Socials. I com hem fet amb altres municipis de Catalunya, ens posarem d'acord el govern de Catalunya i l'Ajuntament per a construir aquesta residència i sobretot per part de la Generalitat per garantir-ne el seu finançament públic. Arran d'aquest vídeo, Junts ha demanat la compareixença de Campuzano perquè doni explicacions i també ha reclamat al president de la Generalitat, Pere Aragonès, que desautoritzi l'anunci i detalli quins són els acords als quals s'ha arribat entre el govern i els candidats del seu partit. Per la seva banda, el portaveu adjunt del PSC al Parlament, Raúl Moreno, ha assegurat que també registrarà una petició de compareixença. En un missatge a Twitter, Moreno qualifica la promesa de la residència com a sectària i partidista i posa de relleu que els serveis públics no s'han de repartir en funció del color polític. En Comú Podem Santa Coloma ha titllat la promesa de Rufián de xantatge i cacicada. Són només algunes de les reaccions a les xarxes que han transcendit la política del municipi veí. Aquest matí Rufián hi tornava per comparar la seva intervenció amb la de la ministra de Transports, Raquel Sánchez, qui fa uns dies visitava Santa Coloma i anunciava al costat de l'alcaldessa Parlon que es cobriria un nou tram de la B20 al seu pas per la ciutat. Ens consignarem pressupostàriament el que sigui necessari per fer realitat aquest projecte. Per tant, molt contenta de tornar a ser aquí a Santa Coloma. I sobre això n'ha respost ja el govern de la Generalitat, ho ha fet fa escassos minuts, la portaveu del govern, Patrícia Plaja, que diu que guanyi qui guanyi les eleccions, aquesta residència es farà.
sí que vull matisar que l'anunci no el va fer el conseller. En tot cas, el que va explicar el conseller és que es concertarien places, perquè aquest és l'objectiu del govern, i si es poden concertar places, és igual que sigui Santa Coloma de Gramenet, Santa Coloma de Farners, la Bisbal d'Empordà o Aitona. És a dir, el finançament públic dels diferents equipaments públics, dels serveis públics, no dependrà en cap cas de qui guanyi les eleccions en un municipi o en un altre. I tornem a Badalona, perquè fa un mes que es va reobrir la biblioteca de Can Casacoberta i sembla que ha retornat l'activitat més o menys normal. Unes 600 persones al dia passen per aquest equipament que es va reobrir el mes de febrer. Això sí, de moment la sala infantil es manté al Centre Cultural al Carme a l'espera que l'espai s'adapti a la normativa de seguretat, encara sense una data concreta. Un canvi d'ubicació que, segons la direcció de la biblioteca, ha fet a reduir el nombre d'usuaris que s'hi acosten. Qui potser, però, havia trobat més a faltar a la biblioteca són els estudiants, ja sigui d'instituts, d'universitats o bé opositors. Necessitava algun lloc per poder estudiar i portava temps que no sabia on anar i les altres estaven bastant junt. I res, doncs m'ha agradat, que he vist que hi ha bastants canvis i de moment molt bé. Estic estudiant les oposicions de mestre i bueno, pues, he d'estudiar i aprofito que ara a tornar a obrir la biblioteca per venir i que trobo que és una bona zona d'estudi, que hi ha tranquil·litat i m'ajuda a estar concentrat. La veritat és que és un espai on es pot estudiar bé, hi ha silenci, a més veus a la gent, no?, que està estudiant, i això et motiva. A mi la veritat és que m'agrada molt aquesta biblioteca. I per m'agrada les escoles de primària, perquè més de 300 alumnes de 6 escoles de la nostra ciutat participen en el Congrés de la Ciència que s'està fent al Museu de Badalona. Els infants han presentat els seus projectes de recerca i resultats dels experiments davant la resta de companys, nens i nenes de les escoles. Artur Martorell, Garbí, Pere Vergés i Mercè Rodoreda han pujat a l'escenari de la sala d'actes del museu per explicar les seves investigacions i conclusions vinculades, en aquest cas, al medi natural, als animals, al funcionament del cos humà. El Congrés ha comptat també amb la ponència del tècnic de l'Escola del Mar, Francesc Camps, que els ha parlat de la curiositat i de què hem de fer per no perdre-la. Una desena edició impulsada també pel Servei d'Educació de l'Ajuntament i que clourà el 21 de març amb la presentació de la resta d'experiments de les escoles Llibertat, Progrés i Ventosmir. Per als nens ha estat una experiència enriquidora. Agafant un tros de paper i vam dibuixar una flor i la vam retallar i li vam plegar els pètals. Hem pintat una flor i l'hem ficat a l'aigua i hem vist com els pètals s'obrien. Els pètals s'han obert perquè han absorbit l'aigua. I en plana cultural ja s'escalfa motors per la festa medieval. De fet, ja s'ha anunciat que hi haurà un cicle de conferències al voltant de diversos temes de temàtica medieval. Per exemple, aquest dimarts s'ha inaugurat l'exposició Blasonar Badalona, símbols de ciutat, i s'ha organitzat dues visites teatralitzades com a novetat, una al claustre del monestir de Sant Jeroni i una altra al voltant de l'església de Santa Maria. La primera xerrada serà aquest dijous a les 7 de la tarda i ens permetrà conèixer el procés d'excavació de la tomba de Jaume Ramon Vila, situada a Sant Jeroni. El doctor en història medieval Carles Díaz i la conservadora restauradora Rosa Marina Ruiz completaran el cicle de conferències amb què l'Associació Cultural vol obrir la festa a la ciutat. Recordem, la festa medieval es farà al front marítim el 25 de març, a la masia de Can Canyador i a la platja dels Pescadors, el cap de setmana també de l'1 i 2 d'abril. I en esports, avui la penya torna a jugar a competició europea en un partit que no pot fallar perquè juga a casa. Recordo que teníem molts problemes allà físics, eren molt pocs jugadors, i bueno, vam aguantar uns quants minuts, crec que ells van fer un gran partit. Crec que ha fet el millor partit de la temporada contra nosaltres, amb molts tirs de tres ficats. Bueno, hem d'estar preparats. Si nosaltres juguem al nostre nivell, la nostra defensa, el nostre atac que portem fent doncs, aquests últims mesos, doncs, crec que tenim una victòria clara aquí a l'Olímpic. Ser ambiciosos, saber el que ens juguem, molt més que ells, i demostrar-ho des del primer minut. I encara en esports, Badalona donarà el tret de sortida al circuit de proves de Pollofreno. Aquesta cursa que organitza A3Media serà el proper diumenge 26 de març. Acollirà la primera de les 9 proves que s'emmarquen en el 15è aniversari d'aquesta cursa. L'edició d'enguany, que s'ha presentat oficialment a l'Hotel Marina Badalona, destinarà la totalitat de l'import recaptat a la Federació Catalana d'Esports de Persones amb Discapacitat Física. La cursa ja ha aconseguit més inscripcions que l'edició anterior. Disposarà, com sempre, de dues modalitats, de 10 i 5
quilòmetres i una versió infantil. Els participants es poden inscriure a través del web de Ponlefreno fins al 25 de març. Badalona no es tracta d'una ubicació aleatòria, ja que, segons els organitzadors, ha estat escollida pel fet de ser una ciutat molt lligada a l'esport i disposar d'institucions com la Goodman. Per totes les persones que pateixen conseqüències i seqüeles com a conseqüència d'un accident de trànsit, per poder treballar en la seva recuperació i en la seva qualitat de vida. Per tant, avui fusionem l'àmbit de l'esport i l'àmbit de la salut. Badalona va ser el que abra el circuito, la ciutat que abra el circuito de la celebració de los 15 anys. Són 15 anys con un projecte que sempre comentamos que los proyectos cuando tienen un periodo consolidado es porque la causa, es porque la razón es sólida. I fins aquí el repàs de les notícies de Badalona. Recordeu que si voleu posar-vos en contacte en aquest programa podeu fer-ho. Aquest telèfon, el 659-0042-74, 659-0042-74. I ara és moment de repassar l'altra cara de la notícia amb el Miquel López. Bona tarda. Bona tarda. Carles, com anem? Mira, avui hem parlat de Rufián, el nostre informatiu, i em sembla que tu també comences parlant de Rufián i de la seva relació que va tenir en el seu moment amb Badalona. No només hi va estudiar, sinó que tinc entès que hi va sortir de festa. I potser va coincidir amb tu, perquè teniu una edat similar. Quina edat té? 41. Tu aviat faràs 40. Però a mi a Titus no em deixaven entrar, per tant, segur que no van coincidir. Amb ell tampoc, aquest és el problema. El que passa és que no sé si s'ha confós de quina persona era qui no el deixava entrar. Perquè ell va dir, es veu, el 2018, que volia entrar a Titus i no el deixaven. I que qui hi havia a la porta era Miquel Buch, el que va ser conseller d'Interior. Doncs bé, Miquel Buch, això s'ho havia callat, i ara resulta que ha donat la seva opinió sobre aquest tema. Diu, ja com ho pregunten, perquè ha anat a Televisió Espanyola, a Café d'Idees, amb la Gemma Nierga, i més o menys ha acusat a Gabriel Rufián que quan va dir això anava una mica drogat, diguem-ne. Una mica bastant, vaja. Mira, mira. Aquest tema el treu en Gabriel Rufián dient que treballa en una discoteca que jo no sé quina quantitat de begudes o de psicotròpics havia pres perquè m'havia vist, però és que no havia treballat mai allà, jo havia treballat en un altre lloc. O sigui, no havia treballat al Titus? De Badalona, no. No, havia treballat... Una cara sense paraules. Havia treballat al Titus amb els 9. Ah, Miquel Buch, això és veritat, havia treballat en Titus, però de Masnou. Per tant, no el deixaven entrar en el Titus de Masnou? No, no el deixaven entrar al de Badalona, i va suposar que era Miquel Buch i no l'havia deixat, que per cert va dir una cosa que tindria una certa lògica. Que no el deixessin entrar. Que no deixés entrar Miquel Buch. Tot això s'ha de llegir en clau política, jo crec, també, o sigui, amb unes coses complicades. Anem a una novetat del WhatsApp, que no sé si és bona o és dolenta. Per mi és bona. Pel meu cas, per mi és boníssima. Tu ets dels que t'equivoques molt quan escrius al WhatsApp. No, el que passa és que a vegades, jo haig d'escriure molts de WhatsApp, per desgràcia meva, al dia, i a vegades amb allò dels dits, aquests dels polses, que jo no sé fer anar... No, però quantes vegades escrius a algú i t'has equivocat de... Això es passa a tots, eh? I has de posar allò d'eliminar mensaje. Adéu, carinyo, i li escrius a l'alcalde per dir alguna cosa. Llavors queda una cosa lletja. Bé, total, que pots editar un missatge durant 15 minuts. Això és la nova opció en què treballa el WhatsApp, eh? Això de moment no està, però sí està la versió beta. És a dir, si tu t'equivoques, tindràs veus, aquí ho pots veure també, una opció que et permetrà anar a aquells puntets que hi ha dalt de tot i pots editar, et permetrà editar, llavors durant 15 minuts de moment, després potser s'amplia el temps, pots canviar el missatge. Clar, però això vol dir que aquelles converses que a vegades surten publicades a la premsa, que es filtren, estan retocables. Perquè tu pots dir, no, m'ho va dir, i potser aquell missatge ja ha estat editat. També pot constarà que ha estat editat. Ah, és important. El que passa és que no se sap què hi havia abans. Clar, això no se sabrà, però sí que pot constar que ha estat editat. Bé, parlem ara d'un tractament per deixar de fumar, que suposo que refereixes a aquell que ara està finançat per la Sanitat Pública íntegrament i que ha estat un èxit. Efectivament, el Todacitan, eh? 25 dies fa que el tractament ha deixat d'estar a la venda. Però per què? Perquè s'ha esgotat. Però això és bona senyal? Vol dir que hi ha molta gent disposada a deixar de fumar? Sí, però què passa? Això va sortir el 2018, es va començar a vendre com a medicament normal, diguem-ne, sense estar, diguem-ne, admès per... o sigui, finançat per l'Estat. Costava 200 euros per tractament, a l'acabar entrar dins el... El circuit públic. Finançament, diguem-ne, públic. Doncs llavors ja va baixar 116, dels quals tu només pagaves una part, que podria ser al voltant del 41%, és a dir, 50 euros o així. A la que va assabentar tothom va dir, jo vaig a comprar, no sé si és que a la mateixa farmacèutica ha dit, sí, doncs ara no ho subministro i aviam si puc pujar el preu. Total, que no n'hi ha.
Tu que fumes, per cert, t'interessaria aquest sistema? Sí, clar, jo he de deixar fumar algun dia. Es veu que va bé, eh? Són 25 dies, em sembla, i molta gent, i el tant per cent bastant considerable... Que sí, es veu que funciona molt bé. Un iceberg, ara. Un iceberg. L'iceberg A81, veus? Aquestes són les primeres imatges que tenim d'aquest iceberg, que té una superfície 15 vegades superior al municipi de Barcelona. És el segon més gran. Com a Gran Londres, que l'àrea metropolitana, que és enorme. Aquest s'ha desprès, com si diguéssim, de l'Antàrtida, i ara està anant cap al sud-oest. I aquí són les primeres imatges que tenim espectaculars. Aquí es veu com es desplaça. Efectivament, és maco, això, eh? Tu què t'agrada d'aquesta... Home, maco no és, perquè això és una mala conseqüència del canvi climàtic. Maques les imatges, ara. Vol dir que el canvi climàtic és pitjor del que pensàvem. I ja que estem al mar, quedem-nos al mar, Under the Sea, te recordes aquella cançó? Under the Sea. Jo, Bajo el Mar. Bajo el Mar. La Sirenita, senyora i senyor, la Sireneta. Arriba la nova versió amb persones, diguem-ne, de la Sireneta, i tenim ja el tràiler amb Bardem. Ja apareix Bardem, Javier Bardem, que fa de Tritón. De Tritó, que és el pare de la Sireneta, veus? Aquí veus algunes escenes. El Cranc, que ja ha rebut moltes crítiques, el Cranc. Ah, sí? Per què? Sí, perquè han dit que semblava més aviat que sortís a Bob Esponja que no la Sireneta, no sé què dir-te. Bueno, han sortit ja tots. Això no està rodat a Badalona, per això, no? No, això no. Perquè si no hi hauria alguna compresa flotant. No sé si... No. Ui. Aquestes coses no es diuen en públic. No, perquè, home, però no. I davant de l'alcalde, que és aquí aviat. No només la platja de Badalona, sinó les del Maresme en general. Vull dir que aquí les platges no són tan transparents com aquestes d'aquí. Home, aviam, no tenim... Jo sempre recordo que l'únic cop que vaig fer submarinisme a Badalona em vaig trobar un contenidor. No has fet submarinisme? Sí, contenidor allà soterrat, hi havia. Has fet submarinisme? Sencer, eh? Amb el casc? No, a pulmó. A pulmó? Quan no fumava. Bé, Miquel López, gràcies. Fas mat, eh? Una cosa increïble. Anem a repassar altres continguts que tenim avui al Badalona 360, entre ells, com diu el Miquel López, l'entrevista a l'alcalde de Badalona. Aquests dies no es parla d'una altra cosa i avui serà un dels temes centrals de l'entrevista amb l'alcalde de Badalona, Rubén Guijarro. Estem parlant de la violació grupal al Màgic Badalona d'una nena d'11 anys. En la plana política, la tensió entre PP i PSC s'intensifica després que la Fiscalia demani 2 anys de presó per al viol pel cas de les antenes i que haguem conegut que Guijarro també està sent investigat en una causa judicial. De seguida, l'alcalde ens dona la resposta. Avui a la secció de tecnologia fem balanç del Mobile World Congress amb més de 88.000 persones. Entre les novetats que avui us explicarem destaca un robot humanoide que es manté bípede o un nou telèfon mòbil que es plega com un llibre i que es pot submergir a l'aigua. En Dani Gutiérrez també ens explicarà per què el Parlament Europeu vol prohibir TikTok als seus treballadors. També repassarem la cartellera teatral a Badalona i Barcelona. En Gerard Guerra ens parla de La Pell Fina, que arriba al Zorrilla, i també de Fitzroy, que es va estrenar a Santa Coloma de Gramenet i ara aterra a Barcelona. I a casa meva sempre hi ha hagut una fotografia del Fitzroy penjada a la paret del menjador. Llavors, per mi sempre ha sigut un somni. Els meus pares ho van intentar, no ho van poder, i jo tinc aquesta cosa, aquest deure de poder-ho aconseguir. No ens oblidarem de l'òpera, perquè arriba al Liceu Manon, de Jules Massenet. I com deia, moment de començar la nostra entrevista que fem cada 2 mesos amb l'alcalde de Badalona per repassar l'actualitat. Aquesta setmana una actualitat no gaire agradable de repassar, malauradament. Rubén Guijarro, alcalde de Badalona, bona tarda. Bona tarda, Carles. Què tal? Doncs bé. Vostè veia la Sirenita? Veia la Sirenita. Quina edat tenia vostè? Efectivament. Ah, doncs era petit, no sé. En tinc 41 ara. Ah, doncs mira la meva edat. Gairebé, sí. Bueno, però em passava com a tu, eh? Bajo el Mar i Sebastián i... En fi. Però era més de Sirenita, de Rei León o d'Aladín? Jo era molt del Rei León. A més, la veia als migdies, com teníem un videoclub al costat de casa i, bueno, ens l'agafaven en VHS. Jo crec que anava a 5è, 4, tindria 9 o 10 anys. Si em permet una cosa només, perquè ha comentat el Miquel, ja entrem a l'entrevista, però em semblava que ho ha comentat el Miquel López abans, que aviat serà el seu aniversari, home, fent comerç de proximitat, sí. I, bueno, un regal pel seu aniversari, que no es fan anys sempre. Però això què és, sempre. Per intentar que les preguntes siguin si menys dures? A veure si és vostè benèvol. No, perquè s'ho mereixen. Això no m'havia passat mai, veus? Això no sé si és bo, eh? Bueno, no, fer anys sempre és bo, no? No, que no sé si és bo que el polític et regali coses, dic. Bueno, s'ho pot prendre com... Puc imaginar que són uns tirans? Sí, no és gaire original, però... Oh, preciosos. Crec que són molt xulos.
Mira, són papallones. Com es nota que em coneix. Regalen una papallona. Està bé. Molt bé, doncs, moltes gràcies. A vostè, desitjo que li agradi, que els gaudeixi i que els llueixi. Moltes gràcies. És que no sé què dir, perquè no m'hi havia trobat mai, per tant, no sé què dir. Però vaja, li agraeixo molt, que sàpiga que igualment les preguntes seran igual de dures, no condicionarà. No és per al mig. Prometo que me'ls posaré. Demà mateix, si puc, me'ls poso. Moltes gràcies. Genial, gràcies a vostè. Bé, després d'haver trencat el gel d'aquesta manera imprevista, ens hem de centrar i hem de començar amb un tema que és especialment seriós, que és el que va ocupar la premsa de Badalona i la premsa de tot el país la setmana passada, aquesta violació grupal que es va produir al Màgic de Badalona fa més de 3 mesos, tot i que hem conegut ara mateix, i que, no sé, li volia preguntar, sé que la investigació no la porta a l'Ajuntament de Badalona, que sí que es presentarà com a acusació popular, però no sé si sabem algun detall més de la investigació. Doncs si vostè està al dia sobre com està aquesta investigació. Els coneguts fins ara, i òbviament, doncs, ha d'haver-hi, en aquest cas, una investigació en curs, doncs hem de ser molt curosos, no?, a l'hora de donar informació, però certament una setmana, doncs, complicada, difícil, i bueno, que ens ha de fer una mica reflexionar a tots i a totes, no?, sobre els valors de la societat en la que vivim, quins són els valors que traspassem als nostres fills i filles, no?, i la formació i l'educació que cal. I si em permet, i això durant la setmana passada va ser un tema que va s'explicitar molts cops, jo crec que també una reflexió sobre la legislació, no?, l'actual llei del menor, en aquest cas. És el que deia el conseller, el ministre, i també efectivament, de Marlaska, que deia que caldrà prendre mesures, potser, per reformar aquesta llei, perquè, diguem-ne, rebaixar l'edat penal, que ara mateix és 14. Miri, jo crec que... Recordem que en aquest cas, entre els agressors, hi ha persones menors de 14 anys i, per tant, inimputables. I vostè és partidari d'això, però creu que la madura en aquest cas és la solució? Jo el que crec és que ningú entén que mentre hi ha una víctima doncs, que ha passat pel que ha passat, per aquest fet tan condemnable, amb la indignació que ens produeix, quan hi ha el seu germà que ha hagut de i va escortat al seu centre educatiu, hi ha en aquest cas 3 energúmens fent vida normal, jo crec que no hi ha ningú que entengui això, i crec que és un consens que hi ha a la societat, amb la qual cosa s'hauran de prendre, doncs, mesures de modificació legislativa de ben segur perquè això no passi, i a partir d'aquí segurament, doncs, a arbitrar sistemes diferents i que els experts i expertes s'hauran de determinar, però crec que ningú pot estar d'acord encara mateix hi hagi, doncs, 3 energúmens, com dic, que han realitzat aquesta agressió tan escarosa i que estiguin al carrer fent vida normal. Un d'ells encara per detenir? En principi, dels sis agressors que la víctima relata en la seva declaració, s'han identificat 5. No sabem exactament l'edat, en aquest cas, o com és el sisè que queda per identificar, i aquí la investigació continua. Sí que sabem que una de les persones que havia amenaçat el germà de la víctima, aquesta persona sí que també ha estat detinguda, correcte? Efectivament, i ha passat a disposició judicial, i continuo dient, si hi ha suficientment dur, doncs, ser conscient de pel que ha passat la teva germana, pel mal tràngol, no?, per la situació que passa la família, doncs, a sobre haver de rebre amenaces i haver d'anar escoltat al teu centre educatiu, doncs, tampoc ho entén ningú. Afortunadament, doncs, ja ho vaig avançar, de fet, no?, en el seu moment, que la persona, aquest cretí, que va amenaçar el germà, doncs, estava identificat, i ja la passada setmana, o fins de la passada setmana, ja va passar a disposició judicial. No sé si està al cas de quina és la situació a l'institut, perquè, si no m'equivoco, el germà de la víctima coincideix al mateix institut amb un dels presumptes agressors. I sé que fins i tot va haver en el seu moment es va haver de posar fins i tot protecció policial aquesta persona que estava sent amenaçada, el germà de la víctima, i suposo que en l'institut això deu ser molt difícil de gestionar. No sé, és el que comentàvem. Nosaltres hem establert doncs, vies de comunicació tant amb el centre educatiu de la víctima, de la menor, de la nostra veïna, com amb el centre educatiu del seu germà, i em consta que també la Generalitat de Catalunya, doncs, s'ha reunit per tal de buscar vies i mesures
arrel d'això que vostè explica. Jo crec que aquí, i no es tracta de fer retrets a ningú, però que aquestes mesures per part de les administracions que toquen s'hagin desplegat d'una manera tan recent i que la informació no la tinguessin els centres educatius, no la tingués el propi ajuntament, etcètera, doncs crec que és de retreure'ns a tots plegats com funciona el sistema, que segurament s'han d'arbitrar noves formes de comunicar-nos davant de fets d'aquest. Jo el assabentar per la premsa. El primer retret, doncs, me'l faig a mi mateix. I, òbviament, una cosa que no saps, doncs, difícilment pots actuar, però de ben segur que, havent-ho sapigut amb més temps, doncs, podíem haver desplegat en recursos municipals per tal d'oferir el nostre ajut, el nostre suport, doncs, com he fet des del moment que ens hem assabentat, entenent que hi ha una investigació, entenent que està, doncs, que aquesta investigació està en mans de la unitat de menors dels Mossos d'Esquadra, entenent també, òbviament, que hem de respectar sempre els tempos de la víctima i de la família, doncs podíem haver ajudat abans, i aquesta és una queixa que he elevat jo mateix. Ara sí que des d'ahir hem institucionalitzat una taula de coordinació amb la Generalitat de Catalunya per aquest fet, i entenem que tots aquests mecanismes, doncs, funcionaran bé. Una taula de, m'ha dit? Sí, de coordinació. De coordinació. I per què serveix aquesta taula de coordinació? En principi perquè totes les parts implicades, diverses, en diferents àmbits que estan tractant aquesta temàtica, des de la via de l'educació, com comentava vostè, des de la via dels serveis socials, des de la via dels feminismes i de la pròpia investigació, doncs ja hi ha una taula coordinada per tal d'anar avançant i que ens ajudi també, òbviament, amb la prevenció. I aquí és Badalona necessita, com moltes ciutats, no només la nostra, doncs segurament dels recursos suficients i de les modificacions en l'educació i en la formació que es donen als nostres fills i filles a les escoles. Aquestes persones tenien antecedents, els agressors, pregunto. Al final hem de pensar que sobre dades tan personals com aquestes, doncs em permetrà que sigui curós. Pel que fa al tema més municipal, del que sí que puc parlar, doncs és ben cert que alguns d'aquests energúmens o les seves famílies, doncs, estaven en el circuit dels serveis socials municipals. Algunes de les famílies dels agressors. Correcte. També se parla molt sobre el paper del centre comercial del Màgic Badalona, perquè segons el relat que feia, doncs, l'entorn de la víctima, es va demanar ajuda a un vigilant, crec que no tant del centre comercial com d'una botiga, i se li va negar l'auxili. Això feia reflexionar algun partit de l'oposició, en concret a la Núria Sabater, presidenta del grup municipal de Guanyem Badalona en Comú, que deia això. Han fallat protocols. Ara mateix tu parlaves del centre comercial, que una mica s'estan excusant amb que sí que tenen protocols. Jo crec que no, i a més nosaltres emplacem a que es convoqui un patronat de la Fundació de Bàsquet, que és la responsable de la gestió, de la cessió de la gestió d'aquest centre comercial, perquè se'ns expliqui, se'ns doni explicacions de quins són aquests protocols. I ells diuen que no han fallat i que sí que els tenen, que els explicitin. Això és el que deia la Núria Sabater des de Guanyem, des de l'oposició. No sé si vostè s'ha reunit amb el Màgic, si té intenció de fer el que li reclama a Núria Sabater. Jo he parlat directament amb la propietat del centre comercial. Em consta que des del primer moment han col·laborat amb la investigació. Em consta que s'ha pres declaració a tots els guardes de seguretat, que són propis, per dir-ho així, dels vigilants, que són propis del centre comercial. La versió de la víctima, doncs, és possible que, com deia vostè, pertanyés a una botiga. Jo crec que també això, i em permetrà un segon, doncs ens ha de fer reflexionar molt sobre la nostra societat, també. És a dir, en el moment que la nena demana ajuda, que demana aquesta empara després d'una situació tan,
condemnable, tan escarosa com deia, abans doncs que ni tan sols rebi una mostra de suport o d'auxili. Està clar que ens ha de fer reflexionar i molt, com deia. El vídeo, perquè va ser una violació enregistrada, circulava des de feia mesos, el vídeo, i ningú tampoc ho va denunciar. De fet, doncs una... segons ens explicaven ahir des del Col·legi d'Advocats de Barcelona, el fet de que hagi trigat tant la denúncia fa que les imatges que podien servir com a possible prova que haguessin enregistrat les càmeres de seguretat del Màgic no existeixen. Les... Passa 30 dies i, per tant, s'enregistren un mes. De tota manera, això està en la investigació i em consta que el centre comercial doncs està col·laborant en la mateixa. A partir d'aquí, com deia, jo mateix m'he posat en contacte amb la propietat i, òbviament, estan disposats a fer qualsevol doncs revisió d'aquests protocols. Jo mateix he parlat amb la direcció general, amb la de gas de la Generalitat de Catalunya, que és l'encarregada de la seguretat privada, per dir-ho així. Em consta que també faran revisió exhaustiva d'aquests protocols i en aquest sentit, a més, doncs ja estem treballant amb la unitat de violència masclista o en contra de la violència masclista de Can Ruti, la unitat que s'encarrega de la violència masclista en l'àmbit infantil i juvenil, també precisament per revisar tots aquests protocols i també mirar-ho de fer en tots els centres comercials. Recentment se'n recordaran que el ple de l'Ajuntament ja va aprovar tots els protocols vers la violència masclista als centres de nocturns, en aquest cas, d'oci nocturn, no? I també doncs, s'haurà de fer, òbviament, quan els centres comercials, per tal de millorar-los, existeixen, però per millorar-los, certament, ens ha de fer en tot, no? Mirar doncs, com i reflexionar sobre aquest àmbit molt més complex, per dir-ho així, molt més ample. Bé, canviant de qüestió, un altre tema que també ens ha ocupat part d'aquests dies, que és aquest intercanvi d'acusacions, per dir-ho així, que s'han fet entre vostè i Xavier García Albiol, o més aviat entre el seu partit i Xavier García Albiol, pel que fa, primer de tot, en el cas d'aquestes antenes, que la Fiscalia, recordeu, li demana a Xavier García Albiol 2 anys i 10 mesos de presó i 10 d'inhabilitació per la col·locació d'aquestes antenes, que s'haurien col·locat de forma irregular. Hi ha d'altres persones que també apareixen en l'escrit de la Fiscalia, però qui té la pena més alta és Xavier García Albiol. El seu partit ha demanat la dimissió. És que, miri, jo crec que hi ha un moment en què s'ha de dir prou, no? I jo crec que, en aquest cas, el senyor Albiol el que ha de deixar és de victimitzar-se, no? Té molts fronts oberts. Durant els darrers anys continuen apareixent diverses informacions que el vinculen, doncs bé, amb els papers de Pandora, més recentment amb aquesta vinculació amb la del seu partit, suposadament o presumptament, amb la crema de contenidors, i ara doncs amb un tema en el que recordem que està processat. I jo crec que faria molt bé, i fa molt bé, i vagi per endavant la presumpció d'innocència, però el que ha de fer és defensar-se fora de la institució. O sigui, són ja diverses les causes, els problemes, els fronts oberts que té el senyor Albiol, i crec que no sempre serà culpa de la resta. No, Pandora, no, miri, és que no recordo, és que no vaig signar, no hi ha ningú del meu partit, després havia signat, tenies documents, estava el senyor Riera. No, és que això, hi ha un complot dels socialistes. Mira, els socialistes ni fan els escrits de Fiscalia, ni fan els escrits de l'Audiència Provincial, ni fan els escrits dels jutges. Jo crec que ja és tensionar massa la institució, i el que millor que podria fer segurament és defensar-se fora de la pròpia institució. És veritat que vostè també té una denúncia. Sí, però li corregeixo el també. Hi ha, en aquest moment, una petició de documentació, una denúncia de Fiscalia, amb un requeriment sobre, en el seu moment, un expedient de legalitat urbanística i de sancions vers uns horts que hi ha a la zona, o hi havia a la zona de la conreria, i unes edificacions, uns chamizos, uns galliners, que van aparèixer allà, i el criteri tècnic jurídic que l'Ajuntament, en aquest cas, doncs, com avalua en aquest criteri l'Ajuntament aquest tipus de cas, o aquest cas en concret, que ja li dic que és amb el mateix criteri que ho ha fet sempre l'Ajuntament, governi qui governi.
governi qui governi. I què li demana la Fiscalia? En aquest cas se'ns demana documentació. Documentació i quina és la versió d'això. Jo crec que és important situar les coses on toquen. A nosaltres, ho dic per mi i pels tècnics que hi ha implicats també, òbviament, perquè és un tema, com ja dic, tècnic, en el que jo no participo en la tramitació, ni jo ni ningú, en aquest cas, hi ha una proposta de resolució que signes i a partir d'aquí segueix el procediment i si s'ha d'obrir el sancionador en paral·lel, a posteriori, a un procediment de legalitat urbanística. Un tema merament jurídic i tècnic. I ens demanen documentació, obrement sobre això, i nosaltres hem demanat l'arxiu entenent que en això no hi ha cap mena de tema penal i que, òbviament, ho hauré de dir-me, si el criteri que sempre ha utilitzat l'Ajuntament, governi qui governi, sempre ha utilitzat l'Ajuntament, governi qui governi, perquè és un criteri, com dic, jurídic i tècnic, és el correcte o no és el correcte. No hi ha cap petició de la Fiscalia, ni del jutge, ni de l'Audiència Provincial, en aquest cas, de cap tipus de pena, de res, perquè no es troba en la mateixa fase. És diferent en el moment en el que la Fiscalia fa un escrit d'acusació i et demana doncs, les penes, que s'han de dirimir en un judici, òbviament, que han aparegut sobre les diferents persones implicades. Crec que hi ha una diferència prou important com per intentar vincular una cosa amb l'altra, o mirar d'equiparar una cosa amb l'altra. Però bueno, en aquest joc d'ell i tu m'has... Doncs crec que s'ha de ser, en fi, s'ha estat poc rigorós. Però per tant, si la Fiscalia demana algun tipus de pena, entenc que vostè dimitiria. Absolutament, absolutament. I la certesa que això no passarà. Jo crec, doncs miri, nosaltres ens defensarem. Crec que no té res a veure un cas amb l'altre. Però li continuo dient, si en algun moment jo passés a ser processat, jo dimitiria, i ho dic aquí públicament. Òbviament, perquè crec que els polítics, els servidors públics, tenim un compromís amb la transparència, tenim un compromís amb l'exemplaritat. I està clar que tens tot el teu dret a defensar-te, però segurament fora de la institució. I en aquest cas crec que és palmari. A més, miri, no ja de manera personal, com dic, i ja li dic aquí públicament, en directe, jo dimitiria. És que els estatuts, crec que de totes les organitzacions polítiques marquen de fet que el passe com a processat de judici oral és apartar-te. I té tot el sentit, i centra't en la teva defensa, però no impliquis a la institució, sisplau, és el que estem parlant aquí. No només li dic que jo dimitiria, si en algun cas hi hagués alguna persona vinculada amb aquest estat processal que té el senyor García Albiol, no aniria a la meva llista, de cap manera. De cap manera. I ja li dic, entenent la presumpció d'innocència, però és que és important que la transparència i la implicació, en aquest cas, i la vinculació amb la transparència ha de ser total i amb l'exemplaritat. Perquè el regidor socialista Cristian Carneado era un dels investigats, la Fiscalia no li demana penes. En aquest cas no ha passat a ser processat. Per tant, Cristian Carneado sí que podria anar a la seva llista. Podria anar perfectament, però fixi's, i això ja entenc que en el decurs de l'entrevista potser parlem de llistes o no, però ja avanço, jo he anunciat dues persones que formaran part de la meva llista. No ho havia fet en el cas del senyor Carneado, veritat que no? No, perquè si hagués estat processat no aniria. Però li dic més, el senyor Carneado públicament ja ho va dir molts cops, si hagués estat processat ell de motu propi dimitiria. Ja que parla de la llista, una de les novetats és Fernando Carrera, no? Que és aquesta persona que ara viu a la nostra ciutat i que havia estat fent de consultor del PSC a Barcelona. Vostè el coneixia allà? Sí, el Fernando, i tant. Sí. I això hi ha qui ho ha llegit com una imposició del PSC, és així? De cap manera. El Fernando fa temps que ens coneixem, que hem anat parlant, que tenim certa relació i amistat en aquell sentit. Ell fa anys que milita al Partit Socialista, ja fa mesos que viu a Badalona, al barri de la Mora, i bueno, jo crec que és una opció personal i política que ell pren, i a mi en aquest cas doncs, tot el que sigui que hi hagi talent que sumi a la llista i que pugui sumar a la ciutat, doncs és benvingut. O sigui que, tot i que el grau de coneixement de Badalona entenc que és reduït. Bueno, porta mesos visquent aquí, jo crec que ha fet una immersió prou important, amb la qual cosa doncs, crec que sumarà, i estic segur que sumarà, i si més no, doncs viu a la ciutat. Hi ha hagut molts casos de persones amb moltes llistes que no vivien a Badalona.
Sí, no, o persones que porten vivint molts anys a Badalona i tampoc han aportat res a la història de la política local. Vull dir, viure a Badalona tampoc és garantia de res. Això ho diu vostè, però segurament també. Una qüestió que segurament no li interessa al gran públic, però jo tinc curiositat. Es manté l'acord amb Unió? És a dir, Jordi Sobirana anirà a les seves llistes, perquè tampoc l'ha anunciat. Doncs miri, jo en regidor des de l'any 2003. En el tema de... Sí, ha de ser el segon, no? Després del senyor Albiol, que porta des de l'any... No, i Ramon Riera, també. Des de l'any 91. Que Ramon Riera ja vam explicar que ja no... També estava el 91, el senyor Riera? No, el 91 no, però el senyor Sobirana no estava el 91. No, per això dic que la longevitat del senyor Sobirana, si és de l'any 2003, 220 anys, la del senyor Albiol, si és de l'any 91, és de 32 anys, jo... Però aquesta no era la pregunta. Vostè i jo aniríem... Jo estava fent la comunió quan tenia 9 anys i el senyor Albiol ja vivia de la política i de l'erari públic. Doncs miri, jo en el tema de llista s'entendrà que encara no m'he ficat de ple, que crec que la ciutat té molta activitat i molta feina a fer, que òbviament ho faré en les properes setmanes, que sí que hem realitzat dos anuncis de persones que tinc l'enorme honor de que vulguin pertànyer al meu equip, la senyora Teresa González i el senyor Fernando Carrera, i a partir d'aquí, doncs, si som tres, em queden 24. No? Doncs, en els propers dies ja anirem veient, però entendrà que per respecte a la gent que formarà part, a la que forma, a la que no formarà, doncs no entraré ara mateix a especulacions. Canviant de tema, parlant de gestió de ciutat, vostè fa 6 mesos, si no m'equivoco, va anunciar la creació d'una unitat d'Obus en aquest programa. Ho va anunciar, suposo que va trigar una mica a posar-se en marxa, però més o menys fa mig any que està en marxa aquesta unitat, que segons vostè havia de servir per lluitar contra algunes ocupacions, sobretot les més conflictives. No sé si es pot fer algun balanç de com han anat aquests 6 mesos. Doncs sí, bueno, no són 6. Fa 6, en el 6 d'aquest programa, jo vaig dir que a finals del novembre entraria en funcionament. Efectivament, la vam anunciar el novembre i ja va estar operativa a principis de desembre, amb la qual cosa entendrà que en som 3, no? O 3 i escaig, no 6. Però sí, és veritat que ho vaig comentar en aquest programa, ho vaig dir i ho vaig complir. En aquest sentit, doncs, bueno, tothom sap que hi ha aquest telèfon directe, en aquest cas, per quan hi hagi qualsevol cas d'ocupació. Titulen vostè fa 6 mesos que es va posar en marxa. Dic que no. Sí, sí, és que no és així. No m'agrada confondre a la gent i crec que hem de ser rigorosos i rigoroses amb això. A partir d'aquí, doncs, hem detectat en aquest telèfon, s'han posat en contacte, doncs, una vuitantena de persones, en aquest cas, que han tingut doncs, una temptativa en aquell moment o una ocupació que estava en marxa o ja consolidada, i al voltant del 25% d'aquesta poc més de 80 contactes s'ha doncs, pogut evitar. Amb la qual cosa, doncs, bueno, hi ha aquest 25% que per la feina que realitza des de Guàrdia Urbana i des de la unitat hem pogut evitar l'ocupació i ha quedat en aquest grau de temptativa i no és suficient. I no és suficient, encara hem de treballar més i per això jo encoratjo als veïns i a les veïnes i a tothom a que si té un problema en aquest sentit doncs que compti amb la Guàrdia Urbana i que truqui. Avui en principi es desmantela el mòdul de Sant Roc, aquesta comissaria que es va instal·lar quan García Albiol era alcalde, que després va quedar en desús durant el govern de Dolors Sabater i que finalment s'ha comprovat que no va ser potser gaire bona idea tenint en compte l'estat en què ha quedat aquest mòdul. Vostè té intenció, però, que això es pugui tornar a instal·lar un tipus de comissaria més digna que aquests mòduls que teníem, o no? O ho descarta qualsevol mena de punt de seguretat en aquesta zona de la ciutat? I efectivament, s'ha desmantellat per fi, perquè aquesta era una petició fins i tot dels propis professionals de la policia, de la Guàrdia Urbana, de la nostra ciutat i dels sindicats, de tots dos, que manifestaven des del seu inici que no era ni policialment ni des del punt de vista de la seguretat ciutadana doncs la millor opció. I és que ja n'hi ha prou en aquesta ciutat, i em permetrà, ja n'hi ha prou de detectar problemes sense solucions. Tothom sap detectar els problemes, tothom sap anunciar els problemes. Jo crec que ha d'haver-hi solucions en aquest sentit, i això és el que fa aquest govern i fa aquest alcalde, i per això, per fi, aquest desmantellament està clar d'un mòdul que no ha funcionat. A partir d'aquí, òbviament, ja saben, i crec que ho he parlat un cop amb vostè, doncs la necessitat
d'una segona comissaria a la ciutat, i és un fet que encetarem el proper mandat, i segurament en la zona del districte 6, que creiem que necessita d'aquesta especificitat. Però amb un espai que ja està pensat? De totes maneres, si més no, ja li puc avançar que durant la propera setmana engegarem també la policia de proximitat a tots els districtes, i hi haurà carpes itinerants amb policies de proximitat a cada districte, donant informació i recollint queixes i denúncies de veïns i veïnes, perquè també és important tenir una oficina de proximitat en quant a la seguretat a la nostra ciutat, i que els veïns i les veïnes hi puguin accedir. Però, una carpa amb agents, parlant. La meva idea, i crec que tothom ho sap i ho hem parlat, és poder ubicar aquesta nova comissaria al districte 6. On? Hem d'acabar de veure si hi ha un espai municipal, al B9 o fins i tot a l'antiga caserna dels bombers, no? I hem d'acabar de veure temes patrimonials d'ambdós, també veure què s'acaba de fer amb l'IMPO que hi ha al B9, etcètera. Però crec que, a més, hi ha llocs molt més dignes, ja construïts, que al final un mòdul en el que els policies, un o dos màxims que hi havia allà, el que feien és més de custòdia del mòdul que donar servei als veïns i a les veïnes. Hi havia més agents a Torre Codina que en aquest mòdul. Una prova més de, bueno, això, del que la diferència entre la detecció de problemes, el vendre fum de manera sistemàtica i el realment aportar solucions, com són els 41 nous agents de policia que hem promogut en aquests 13 mesos, els nous vehicles, o que d'aquí poc tindrem càmeres de videovigilància. I deia, alcaldes, que això s'ha publicat, i fa temps que alguns sindicats es queixen d'això. Hi ha una gent que viu a Torre Codina? Fa 20 anys, crec. Fa 20 anys, sí. Fa 20 anys, i crec que hi ha hagut un canvi, no? El que ja havia s'ha jubilat i s'ha posat un... S'ha jubilat, però el que ve, diguem, que l'ha ocupat igualment el mateix espai. Viu allà amb la seva família, diguem-ne, o viu sol? Home, jo no sabria dir-li exactament com qui viu o deixa de viure. Crec que viu sol, però és que parla de temes tan personals. No, però ja dic, no cal que sigui personal. Per això ho ha preguntat vostè. És públic, fa no és 20 personal. Anys, que és públic, ja no és personal. Fa 20 anys que hi ha una gent allà, des de l'adquisició que es va fer de Torre Codina per part de l'Ajuntament. I què fa aquesta gent? Vigila, diguem-ne. Jo crec que el debat s'hauria de centrar en què, perquè la ciutat en dues dècades no ha estat capaç de trobar cap projecte per Torre Codina. Cap projecte per Torre Codina. I li continuo dient, en aquesta ciutat es denuncien molts problemes o es fa una venda de fum sistemàtica de les coses que quan governes no arregles. Que quan governes no arregles. El meu compromís és que pel proper mandat tindrem un projecte consolidat per Torre Codina. I òbviament tindrem un projecte que no caldrà que hi hagi una gent de seguretat fent vigilància d'aquest espai públic. Aquest projecte que diu que ha consolidat, hi ha algun promotor interessat o és només un anunci? Doncs hi ha coses que s'estan treballant i que poden ser força interessants i que poden venir per la vessant pública. I aquí ho deixaré. Però s'han de tenir projectes. Jo, segurament que ha escoltat vostè molts anuncis, jo també. En aquesta ciutat s'anuncia molt. Es ven un fum brutal. En aquest cas, el meu tarannà ja el coneix. El meu és de realitats, de fets. Ho va comprar el govern, crec que era aleshores de Maite Arquer, ho va comprar a Torre Codina perquè allà s'havia d'instal·lar un prostíbul, oi? I ho va comprar, ho va expropiar a l'Ajuntament, s'ho va quedar per evitar que s'hi construís un prostíbul a Torre Codina. Això fa 20 anys, com diu vostè, i en 20 anys no hi ha hagut cap projecte, tot i que es va parlar en el seu moment, d'un hotel rural. Però vaja, entenc que aquest senyor urbà continuarà vivint allà, entenc, fins que hi hagi aquest projecte, no? Doncs en principi algú ha de cuidar això, no? No és un tema del que estigui molt pendent, però el que sí que sé és que fa 20 anys que hi ha un senyor urbà, no aquest, sinó un altre, que fa 20 anys que viu allà i que segurament és un dèficit d'aquesta ciutat i ens hauríem de mirar tots una mica, però com en 20 anys jo n'he governat 13 i hi ha d'altres que han governat més temps, doncs que donin explicacions. Com aquests anuncis que apareixen a Instagram de te paguen un sueldo por estar durmiendo en un hotel de no sé dónde, no?
Bueno, jo crec que s'ha de ser una miqueta respectuós amb això. No, si no, i ho dic en el sentit de que aquest senyor és policia i aquest senyor treballa. No només el seu treball, la seva feina és custodiar aquest edifici per evitar que es faci malbé o per evitar una ocupació, sinó que també fa el seu torn, pel que jo sé, de manera regular i compleix amb les seves obligacions. Jo crec que la culpa, el focus, l'hauríem de ficar amb l'Ajuntament, amb l'administració pública, que durant 20 anys ha estat incapaç de tirar endavant cap projecte per aquest edifici, i no amb aquest agent o amb l'altre que hi havia abans, que al final doncs, són gent manada, per dir-ho d'alguna manera, per tal de fer aquesta tasca. Canviant de qüestió, vostè participava aquest cap de setmana, oi?, en un acte de Tuxal, una calçotada. Hi havia la ministra, i on Tuxal doncs, va reclamar d'alguna manera que en els concerts públics, que ara que es donarà a conèixer, suposo, de l'autobús diurn i nocturn, es tinguin en compte altres tipus de procediments o altres tipus de requisits que no estrictament l'econòmic. Més enllà d'això, vostè va estar donant de suport a aquesta empresa, que és una de les empreses més importants que tenim a la nostra ciutat. Jo volia preguntar per com està la situació al parc de Ca l'Arnús, tenint en compte que justament Direxis és la propietària d'aquest solar on teòricament s'hi ha de construir uns pisos. Sé que el govern al seu dia va dir que negociaria amb Direxis, amb la propietària, i que Direxis estava predisposada fins i tot a negociar en aquesta línia per poder construir, per poder evitar, entenc, la mesura del possible, la construcció d'aquests pisos. S'ha fet algun avenç? Doncs amb això estem i continuem negociant amb aquesta voluntat que vostè expressa, la voluntat del govern de minimitzar, en aquest cas, la construcció d'immobles al Parc de Ca l'Arnús. Estem en la mateixa línia, doncs? Continuem treballant en aquesta línia, efectivament. Però la línia és comprar el terreny? Minimitzar, en aquest cas, la construcció, com deia, d'immobles allà, entendrà que no desvetlli aquí l'estratègia. Si a més, el que sí que puc dir és que si a més de minimitzar al màxim la construcció d'aquests habitatges, ho podem fer de manera que costi el menys possible pels interessos municipals monetàriament, doncs encara millor. Per cert, vostè també va anunciar fa uns dies la idea de construir un hotel al prop del Màgic Badalona, que això estava ja en el pla d'hotels, que va anunciar també l'aleshores alcaldessa Maite Arqué fa molts anys, va anunciar un pla d'hotels. Des d'aleshores, d'aquest pla d'hotels, que era ambiciós, no sé si massa ambiciós, s'han acabat construint un al port i ja està. En tot cas, sí que ja hi havia previst aleshores que hi hauria un en allò que era la ciutat del bàsquet, que finalment tampoc ha estat ciutat del bàsquet, ha estat un centre comercial, però en teoria hi ha una parcel·la allà reservada per construir aquest hotel. Sobre això li preguntàvem a Xavier García Albiol i ell deia que això és, deia, metafísicament impossible tenir un hotel prop del Màgic cap al 2026, que era més o menys la data que vostè anunciava. Anem a escoltar com ho deia Xavier García Albiol. Un raonable i que jo estic d'acord, li denuncio, és que s'ampli la concessió del Màgic o es busqui una alternativa més o menys similar. Si es tenen que gastar en un hotel 20 o 30 milions o 40 milions d'euros que costa un hotel, en 12 anys que queda fins que l'Ajuntament ho recuperi, no tenen temps de poder amortitzar el que ha costat a l'hotel. Això és així o no? Jo crec que hi ha moltes imprecisions en aquestes declaracions del senyor Albiol, més que res, perquè com està acostumat a vendre fum, no? Pues quan el fum l'enterbola, en aquest cas, als ulls, no ho té clar. No queden 12 anys per acabar la concessió del Màgic. En queden 27. I ell sap positivament, i aquí sí que estic d'acord amb el seu argumentari, perquè és el que hem traslladat nosaltres a la resta de grups municipals, que hi ha la intenció de buscar fórmules per tal que la concessió s'allargui més temps i puguin sortir els números, com ell comentava, però en queden 27 anys, no en queden 12, i crec que el fet de poder tenir un hotel en una parcel·la que està reservada a tal efecte i que estigui posicionat allà, doncs és bo per la ciutat, com és bo per la ciutat promocionar doncs, tot el que estigui al voltant del nostre turisme, del nostre comerç, de ser una ciutat atractiva per la gent que ens ve a visitar, i bueno, ja ha quedat palès i ben manifestat durant la passada Copa del Rei
Lliga de Bàsquet, on hem estat un exemple organitzatiu, celebrant doncs, la millor copa de la història, i no ho dic jo, ho diu la premsa especialitzada i la gent que ens va visitar, i de ben segur que si tinguéssim més places hoteleres doncs encara podríem fer més coses i sobretot deixar més diners a la ciutat, i aquesta és la voluntat d'aquest govern. Anem a donar pas a les preguntes que ens han fet els ciutadans. Hi ha d'altres qüestions, però si hi ha temps les abordarem. Prefereixo que parli la gent del carrer. Hem anat aquesta setmana al Passeig de la Salut, també al Mercat de Poma. Comencem amb una veïna que pregunta sobre l'estat de les voreres. Això és el barri de la Salut. Pues mira, mi pregunta sería, ¿cuándo hará caso a los vecinos para arreglar el mal estado de las aceras? ¿O esperamos a que muchos abuelos o personas se hagan más daño todavía? Alcalde. Doncs bueno, estic perfectament d'acord amb la senyora. És una mostra més de la deixadesa o de la manca d'inversió que hi ha hagut en aquesta ciutat en els darrers anys. Jo sempre la centro en la darrera dècada, i és així. I tenim doncs, molt malmeses els nostres carrers, no? Hi ha hagut manca de manteniment, i aquí es veuen els resultats quan no hi ha inversió. A partir d'aquí el meu compromís és donar-li la volta amb fets, com dic, i no amb vendes de fum que no ens porten en joc. Recentment, ahir mateix, vam estar fent una actuació a la Salut, per exemple, al carrer Pedro Antonio de Alarcón, on hi havia doncs, això, els panots aixecats, temes d'arbres, d'arrels, etcètera, i com ens passa a molts indrets de la ciutat. I això ho estem revertint, i la gent ho va veient, i si més no, així m'ho traslladen, no? Que es veuen màquines, que s'estan fent coses, a prop de la Salut també, doncs ara estem a la plaça de la Regalèssia, tocant al Congrés, doncs treballant-hi també amb reformes allà, que ja tocaven després de dècades sense invertir en aquell barri, i òbviament hem de donar-hi la volta a tot això, i així ho estem fent. Però estic d'acord amb la senyora, s'ha de fer molt més perquè no s'ha fet res. Seguim en el barri de la Salut, en aquest cas pregunten sobre la inseguretat. Que sobre todo la seguridad ciudadana, que cada vez estamos peor, más policía, creo que se haría falta que tuviéramos los ciudadanos. Bueno, actualmente vivo en el barrio de Gor, y sí que es verdad que hace tiempo hay mucho incivismo, sobre todo cristales de coches, vandalismo, botellones en el parque que da al futuro canal. Y bueno, los vecinos, la verdad es que nos hemos quejado bastante y veo que se hace muy poco. Entonces, mi petición sería que hubiera un poquito más de control por parte de la policía, del ente que corresponda, y que bueno, a ver si se puede solucionar este tema. La inseguretat, que és habitual, en aquest cas, en les preguntes o les preocupacions que tenen els ciutadans. Si vol dir una cosa, per cert, s'ha publicat avui, em sembla que ho han confirmat Mossos, que hi ha hagut una agressió per arma blanca al barri de la Salut. Té constància d'això? Ahir? Sí, que va haver-hi una altra al barri de Llefià fa pocs dies. Sí, va haver-hi una, no, en aquest cas, un altercat, com comenta vostè, amb aquest resultat. Ferir de lleu, pel que sé, però certament va passar així. Bueno, s'han identificat les persones, està sota investigació, i hi ha hagut actuació policial en dos casos, que és el que interessa de veritat, amb la qual cosa s'està funcionant. Per cert, en el cas de Llefià, i això ho he llegit a premsa ara durant el matí o aquí abans d'entrar, es veu que hi ha certa vinculació entre la família o els protagonistes d'aquesta agressió, per dir-ho així, d'aquest altercat, i hi ha certa vinculació amb la informació que va haver-hi, no?, de la crema de contenidors, i aquesta vinculació familiar amb la persona que anava a les llistes del Partit Popular i que era càrrec de confiança del mateix. I sembla que hi ha relació familiar, en aquest sentit, entre un incident i l'altre. Certament curiós.
A partir d'aquí... Però això té constància partir... o està parlant de buides, això, que ha llegit a la premsa? Això crec que quan es publica alguna cosa, la gent ho fa amb certa... Ui, no. S'haurà informat. No. En algun quan moment... Quan es publica alguna cosa no sempre es fa amb rigor. Eh? Doncs entenc que és així. De tota manera, ja ho farà la investigació. Entendrà que... Entenc... Que jo sobre no en té aquest, constància oficial, diguem. En aquest cas, bueno, és que no em dedico, ni és el meu... clar, la meva feina, el fet d'indagar sobre quines són les persones que participen en tot això, no? Entendrà. A partir d'aquí, com jo no vaig ser qui va denunciar públicament res de tot això, perquè va ser el senyor Albiol qui va assenyalar el nom de la persona i la fotografia de la persona vinculada amb aquesta suposada crema de contenidors, i va ser ell, no vaig ser jo, doncs una vegada que ell ho va fer... que no va respectar ni tan sols aquesta vinculació amb un menor, li dic que sembla ser que hi ha certa relació també familiar amb aquesta informació de Llefià, que curiosament també el senyor Albiol va exposar les seves xarxes socials en fotografies. Però vostè creu que el Partit Popular està darrere de la crema de contenidors? I a mi em sembla certament curiós. Miri, jo crec que hem de ser raonables i responsables amb les coses, i si estan vinculats o no, ho hauran de determinar ells. Jo el que crec és que la culpa no pot ser sempre de la resta, no? I li torno a dir, la culpa de Pandora és de la resta, la culpa de que tot això ho munten els socialistes... Però és cert que dius que... Un parte mèdic perquè s'assenyala directament un cas que crec que hem de ser tots i totes molt responsables d'això, també es posa sobre qüestió, i tot és un muntatge de socialistes. Jo crec que, ja li torno a dir, que la venda de fum s'ha acabat. S'ha acabat el fet de vendre fum, s'ha acabat de tirar les culpes a la resta. Jo crec que els servidors públics ens demanen responsabilitat. I tothom pot ser molt capaç de defensar-se, però prou ja d'atacar les institucions. Prou ja de mentides. Prou. I això és el que jo li puc dir. A partir d'aquí, les investigacions, òbviament, no les fa l'alcalde. El que crec també és que els servidors públics hem de ser molt i molt respectuosos amb la separació de poders, per exemple. Això que vols dir? Que no s'ha acabat de fer. Jo dubto molt que un representant públic pugui posar en qüestió que tothom menteix, que la fiscalia menteix, que el jutge menteix, que l'audiència provincial menteix. Home, tothom menteix. Vaja. Prou ja de fer volar coloms i vendre fum d'aquestes suposades conxorxes del món i d'aquest victimisme. No? Jo crec que hem de ser responsables, sobretot. I això és el que jo li puc dir. Més enllà d'això, li pregunto, li repregunto. Vostè creu que el Partit Popular està darrere de la crema de contenidors? Que li torno a dir, la meva creença o no en això té poc a veure. Jo sé, no hi ha cap prova. Jo sé, no ho sé, perquè no em toca a mi provar les coses. Jo soc policia, jo soc l'alcalde. Entenc que hi ha una investigació, s'ha publicat que hi ha una investigació, hi ha un vídeo, crec que tothom l'ha vist, no? Hi ha un vídeo on es produeixen aquests fets, i el que sembla que s'ha determinat, perquè ho ha dit el senyor Albiol, no perquè ho hagi dit jo ni ningú membre del govern, és que hi ha una vinculació familiar entre qui fa aquesta acció, que es veu en un vídeo, i una persona que anava a les seves llistes i que era càrrec de la confiança del seu govern. Això no ho dic jo, és que ho va assenyalar ell, amb la qual cosa li haurà de demanar a ell, certament, que va assenyalar, que va treure la fotografia de la persona en qüestió, i que, a més, jo això no ho faria mai. Li haurà de preguntar a ell, no a mi, clar. El que han dit membres del seu govern és que és sospitós que el Partit Popular o que García Albiol pengi les fotografies o les imatges de la crema de contenidors fins i tot abans que arribin els bombers. Jo crec que això, perdoni, no ho han dit membres del meu govern. Això ho ha dit Àlex Montornès. I si ho han dit recollint el que deia... Ho ha dit Àlex Montornès de motu propi. Ho ha dit perquè recollint el que deia una peça informativa de TV3. Una peça informativa de TV3 d'un periodista expressa aquesta opinió, que no deixa de ser una opinió, i que a vostè, o a mi, o a la gent que ens veu, et pot semblar, si més no, curiós. Però li torno a dir, ho diu una peça informativa de TV3, no ho diu el govern. En cap moment ho diu el govern. Quan interessa les notícies, van a missa, quan no interessa no van a missa. No és a missa o no a missa, és que dic que aquesta pregunta li pot fer al periodista que va dir textualment que semblava curiós. El govern mai ho ha insinuat, diguem-ne. No, eh? Jo particularment no. Ara, a mi també, si m'ho diu així, a mi em sembla curiós, i segurament també li sembla a vostè. Jo a mi no m'hi fiqui. Anem a seguir escoltant les peticions i les preguntes que fan els veïns. En aquest cas, marxem al barri de Pomar i Morera, que pregunten sobre la riera, justament, de Pomar.
Pues sí, le pediría que por favor, lo que es la riera, que lo pudieran cerrar y que hicieran un parque como está ahí abajo, para los niños, para la gente del pueblo, de aquí del barrio, porque de ratas ahí hay un montón. Entonces, por lo menos que hagan algo por el barrio. Ah, això és el que pregunta aquesta veïna. Doncs un tema recurrent més, com dic, de la manca d'inversió que hi ha hagut a les darreres dècades a la ciutat, i un cas més, doncs, o un exemple més del que és vendre fum i el que hagi fet. Jo el que li puc dir a la veïna és que aquest mateix mes presentarem el projecte executiu ja redactat i tancat amb l'àrea metropolitana de Barcelona de com serà la futura riera de Pomar, i efectivament anirà en la línia del que ella comenta, i evitarem, doncs, totes aquestes arrossegadors que apareixen allà per la situació en la que fa, doncs, dècades que s'hi troba. Però li torno a dir, amb fets, governant amb fets, que aquest és el meu compromís, i no fer volar coloms o vendre fum, que, com s'ha fet en aquesta ciutat, assenyalant problemes sense solució. La següent pregunta també és d'aquest barri, en aquest cas de l'estat del Mercat de Pomar. Que se fijara en lo que verdaderamente el barrio necesita, como son las mejoras del mercado, que se empezaron y no se han llegado a concluir, no sabemos muy bien por qué. Pues mira, le pediría que estamos aquí en un mercado municipal, que nos hacen falta toldos nuevos, que nos hacen falta muchas luces en todo el pasillo, que está esto por la noche muy oscuro, y sobre todo aquí en mi plazoleta, claro que es donde yo estoy, que ahí hay una farola súper grande y súper hermosa, y que hace 20 y tantos años que no tiene luz, y que me gustaría que le pusiera una luz, porque esto por la noche se queda a oscuras, hacen aquí el botellón, cuando vienes por la mañana se encuentra esto lleno de latas, lleno de todo, es una barbaridad. No és novetat, no?, l'estat dels mercats municipals en general. Senyor Torrero, si és que de veritat ja em dol i empatitzo amb aquestes persones, les conec a més, i saben de la meva preocupació per donar-hi la volta a la situació. 20 i tants anys una bombeta sense funcionar, ho ha dit la senyora. 20 i pico anys una bombeta sense funcionar, li continuo dient. La ciutat necessita revolucionar-se, la ciutat necessita treballar de veritat per les necessitats de la gent, deixar de vendre fum, deixar d'assenyalar els problemes sense posar-hi solució, i jo amb això estic capficat. I el que necessito és, òbviament, doncs, l'estabilitat suficient durant 4 anys per poder donar la volta a aquesta situació, i aquest és el meu compromís. Deixi que parli també, ara que s'han acabat les preguntes, que pregunti sobre la situació dels camps municipals, que també fa molts anys que s'espera, i en concret la situació en què s'ha trobat els Dracs, que, com vostè sabrà, han hagut de jugar aquest passat cap de setmana fora de Badalona. En concret ho han fet a l'Hospitalet perquè no hi havia disponibilitat. El govern, l'Ajuntament, els hi va oferir al camp de Montigalà, on no hi ha ni dutxes, diguem-ne, o si n'hi ha, però no, i l'aigua corrent no hi és. I després els van oferir al camp de Badalona Sud, però ja no hi havia temps material per organitzar-se. És una situació trista, no?, tenint en compte que Badalona, doncs, a banda de Barcelona del bàsquet, és Barcelona d'altres esports. Doncs sí, i em permetrà, sí, trista, i particularment per mi, no ja com a alcalde o com a seguidor del futbol americà en general, sinó com a soci que ho soc dels Badalona Dracs, i amb l'entitat en la que m'uneix, doncs, una vinculació personal amb molts dels seus membres. Ha explicat vostè la successió, malaurada successió de fets en aquest sentit. Però hi ha solució. El primer oferiment a Montigalà, després on surt, ja, bueno, ja havien anat a Hospitalet, en fi, no em retorno res. Demanar disculpes, òbviament, a l'afició dels Dracs, i el meu compromís aquí que no tornarà a passar. Miri, ara tenen dos partits més, l'1 d'abril i el 15 d'abril. El 15 d'abril ja els s'ha notificat que ho tenen tancat i jugaran al camp de Pomar. L'1 d'abril, aquesta mateixa setmana, rebran notificació d'on jugarà. Fixi's si el meu compromís és total. Els Badalona Dracs només han jugat un cop a l'estadi municipal. Un cop a la seva vida, a la seva història, des que existeix l'estadi. Ha estat sota la meva alcaldia. Ha estat en un partit de competició europea sota la meva alcaldia. I aquest compromís no és només amb aquests propers partits. Tant de bo arribem a la final de la Lliga Nacional i estarem treballant-hi perquè es pugui jugar
aquí a Badalona, sinó que properament, i ja anuncio, serà la tercera reunió que faig amb la secretària general de l'Esport per tal de buscar aquesta vinculació entre la Secretaria General de l'Esport, la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament, la Federació Catalana de Futbol Americà i els propis dracs, per tal de que tinguin una instal·lació per futbol americà a la nostra ciutat. Però això anirà per llarg. Mentrestant, cal de buscar alternatives. Deia 15 d'abril, sí. Camp de Pomar, sí, senyor. I 1 d'abril? Aquesta mateixa setmana ho sabrem. Ho tindran notificat, el del 15 d'abril ho tenen notificat ja, ja ho saben. I de veritat, disculpes, aquí també va haver-hi un tema de si podien jugar diumenge, recordin que els dracs van dir que anirien diumenge a jugar, crec que a Vilanova, no podien jugar els diumenges perquè els Pioners, en aquest cas, doncs feien prevaldre la seva condició de visitants per jugar dissabte. Jo estimo molt, la veritat, a la família dels dracs, perquè me la sento meva, lamento molt aquest fet, no hi ha hagut bona entesa, però no passarà més. Parem una mica de festa. Ja veig que de moment no s'ha pogut anunciar a Rafael com a un dels caps de cartell de les festes de maig, no està possible, tampoc entenc que Luis Miguel tampoc està possible, que segurament seria la seva petició. Juan Magán, de moment. Juan Magán. Ho ha anunciat l'Ajuntament. Ho ha dit ell mateix. Perquè ho ha dit ell mateix. Ho ha dit ell mateix i, òbviament, doncs, contents i contentes. Jo crec que era de rebut que segurament el nostre artista més internacional, no? El badaloní més internacional en el camp de la música, doncs, vingués d'una vegada per totes a la nostra ciutat i a participar de les festes de maig, unes festes de maig que només amb la participació de Juan Magán doncs segurament tindran la representació, l'artista, el cantant, el productor més internacional que ha vingut mai en tota la història de les festes de maig. I això crec que és un fet, una estrella internacional d'aquesta magnitud no ha participat mai a les festes de maig, amb la qual cosa musicalment segurament estem treballant en un cartell al nivell de les millors festes de la història, que estic segur. Però Juan Magán ja havia actuat a Badalona. Que ho aconseguirem a les festes de maig, mai. Bueno, a les festes de maig, no ho ha fet. Ho ha fet, i a més, jo vaig... Crec que jo crec que sí, que va actuar a les festes de maig. Va ser al Palau Olímpic i pagant. Ah, això sí. Al Palau Olímpic i pagant. A les festes de maig. I aquí ho tindrà vostè i tots els badalonins i badalonines, doncs de manera... No sé, massa modern per mi. De manera gratuïta, a l'entorn dels concerts que ofereix l'Ajuntament, de manera gratuïta. A l'Olímpic serà? Com no pot ser d'una altra manera. No. Ah, on serà? Li estic dient, formarà part de la programació de concerts que fa l'Ajuntament quan ofereix, en aquest cas, el seu cartell de festes de maig. Igual que els Manel l'any passat van actuar al passeig marítim de Franc, igual que ho va fer Fangoria, doncs aquest any serà Juan Magán i, com dic, l'artista més internacional que ha participat mai de franc per tots els badalonins i badalonines als concerts de festes de maig, doncs el tindran al seu abast allà, com un concert més. Manel va venir l'any passat i, a banda que el concert va haver-hi uns problemes tècnics, ara han anunciat que ho deixen. A veure si li donen mala sort a Juan Magán, ara. Bueno, això serà decisió del senyor Magán, igual que ho ha estat dels Manel. No crec que els Manel això ho veien com a mala sort, com una decisió pròpia. Feia broma. En tot cas... I a veure si l'any vinent doncs, podem fer un duo, jo què sé, Rafael i Luis Miguel. No estaria malament, ni que siguin 5 o 6 cançons. Crec que no hi ha caché a l'Ajuntament per pagar. No podem pagar. Claro, no? Clar. Pues canten vostè i jo. No serà el mateix tampoc. No ho veig clar, jo ja canto bastant cada dia. Escolta una cosa, però hi haurà concerts de pagament? Hi haurà concerts a l'Olímpic? El tema és si s'està treballant en una oferta també de fer o de complementar l'oferta que l'Ajuntament posarà de manera gratuïta, complementar-la amb alguna mena de concert també a l'Olímpic i estem treballant doncs, aquesta programació que en els propers dies també anunciarem, sí. Doncs crec que hem fet un repàs exhaustiu de tota l'actualitat. Només recordar que avui fa un mes que es va obrir parcialment Casa Coberta i que estem pendents, ho dic per aquesta notícia avui, de l'espai infantil, que de moment no té data d'obertura i que de moment s'ofereix des del Carme. Treballem amb l'horitzó de que estigui obert i a disposició abans de l'estiu, com vam anunciar en el seu moment, i en aquest sentit hi continuem treballant. De moment, bueno, doncs la valoració dels espais oberts, que és més del 80%, doncs és certament positiva, ho va dir la directora del centre en aquesta mateixa casa, amb més de 600 persones al dia, al dia i un altre tema doncs, que aquest govern ha aconseguit desencallar perquè bueno, era vergonyós
que durant més, durant més de 3 anys no estigués oberta, un tema que aquest govern va afrontar, no s'havia fet pràcticament res abans i li hem pogut donar la volta i afortunadament doncs, aquests estudiants doncs, poden gaudir d'aquest espai. Doncs Rubén Guijarro, alcalde de Badalona, moltes gràcies per venir fins aquí i ens retrobarem, no sé si ja en període electoral, si no en període electoral, però ens retrobarem a les properes entrevistes. Pot seguir comprant-me tirants, ja veu que això no em calma, però vaja, li agraeixo molt el regal, moltes gràcies. A vostè. Fem una pausa i tornem de seguida amb d'altres qüestions. Fins d'aquí 2 minuts. El meu cor. Les meves mans. Productes propers de la nostra terra. Comprar a Condis és tot un món. I el nostre món ets tu. Terres de l'Ebre, reserva de la biosfera. Dansa metropolitana, del 9 al 26 de març. I ara és moment de parlar de noves tecnologies, d'internet, amb el nostre periodista expert en aquesta matèria, Dani Gutiérrez. Bona tarda. Carles, aquest somriure que vol dir... Bon dia? Sí, bona tarda. Rigorós directe, no. Puc rigorós confirmar directe. Que són les 19 i 17. Un quart de 8, correcte. Molt bé. Avui parlem de moltes qüestions, avui fem una mica de popurrí. Comencem parlant de les novetats del Mobile World Congress. Sí, que ja està caducat, però... Com volies comentar-ho, res, simplement fer una petita pinzellada... Curiositat, sí, unes petites pinzellades... Tu tenies un estar allà? No tenia. No? No tenia ni entrada. Sí. No tenia entrada, que és caríssim. No. Però vaja, ha sigut com... En resum, ha sigut com la tornada als grans esdeveniments, és l'esdeveniment estrella de Barcelona, per els diners que deixa, per la potència i la, diguéssim, la repercussió que té a nivell global. Hi ha hagut 88.000 assistents, no, s'està tornant quasi a xifres de la prepandèmia, que hi havia 119.000, i això sí, és molt important aquest congrés, perquè és on es presenten les novetats de telefonia mòbil, i no només mòbil, ara veurem per què, sinó perquè també venen tots els mandamases de les empreses. Vull dir, no és només una fira al mòbil on va la gent tècnica, sinó on van tots els CEOs d'aquestes empreses. Participants o de 202 països, és a dir, quasi tot el planeta. I després, doncs, el lema, perquè cada any s'escull un lema o un eix de treball, és velocitat, d'acord? I aquí estem parlant del 5G i de, també hi ha hagut, s'ha comentat el tema de la intel·ligència artificial, la mobilitat, etc. Bé, repassem algunes novetats que m'han semblat curioses, d'acord? Sí. Perquè n'hi ha moltes novetats i he fet un resum molt resumit. Per començar, un mòbil, el Samsung Z Fold 4, que ja està a la venda, sí. I que... És un... Que és aquest que estem veient. Exacte, que és un llibre... Ai, un llibre, perdó. Un llibre.
avui estem fins. Després cafè. Bon dia, sí. És un mòbil que és plegable, que això ja ho són uns quants, però que a més, doncs, si tens una peixera a casa, doncs el pots posar a la peixera a casa, que sempre doncs, resulta força útil. No, però hi ha molts mòbils que s'espatllen perquè et tires amb ells a l'aigua, cauen al vàter, és una cosa que jo mai he entès. Això a mi m'havia passat alguna vegada i l'havia salvat amb arròs. Ah, sí? Confirmo que és possible. Però hi has tirat de la cadena posterior, entenc. No, perquè se't cau de la butxaca o del que sigui. De la butxaca dins de mil casuístiques. No vull indagar. Els iPhone actuals ja no, perquè tenen menys entrades, no? I ja estan més blindats, i inclús els pots posar sota l'aigua. Però vaja, aquest ha sigut una de les novetats, és un mòbil de gamma alta, d'acord? És caríssim, 1.500 euros, que tampoc és molt més car que els iPhone o que els altres Samsung. Anem a una altra novetat, el Oppo Find N2 Flip. Això què és? Que la curiositat d'aquest mòbil és que compta amb la pantalla exterior més gran del mercat actualment. Que també aquest es plega, també. És molt xulo perquè es plega, i després també aquesta pantalla que té fora et dona accés a algunes aplicacions i algunes funcionalitats. Pots pagar, per exemple, sense haver-ho d'obrir, d'acord? O sigui, no és l'únic mòbil plegable, però sí que és el més gran. És el que té la pantalla més gran. Veus? A través de la pantalla exterior pots doncs, llegir notificacions, etc. Jo, la veritat és que no sóc molt fan dels mòbils plegables, però sí que és cert que el que et permeten és que quan l'obres la pantalla és més gran, perquè això, si intentes ficar-t'ho a la butxaca, doncs tens tres cames, no? I per aquí va una miqueta la línia. Però jo em sento una miqueta artificial. Jo vaig amb un mòbil molt més normal i molt més petit. Molt bé, què més? S'ha parlat també de les bateries. Es va fer una prova... Això cada any? Sí, però bueno, cada any va millor. Perquè no s'ha resolt del tot, no? No del tot. Però sí que ara ja han trobat la marca Oppo, precisament, una càrrega ràpida de 10 minuts. Mm-hmm. I, de fet, van fer una prova en un escenari, i ara no me'n recordo les xifres, però el 40% de la bateria la carregaven en 50 segons, el 60% en 2 minuts... O sigui, estem en el bon camí. Però vaja, no estem encara... En el bon camí pel que fa a les càrregues ràpides. Càrregues ràpides l'altra cosa és que les bateries, a mesura de fer funcionar el mòbil, s'acaben esgotant i això no ha tingut solució. Sí, però sí que és cert que no és com abans, que havies d'enxufar el mòbil tota la nit perquè et carregués. No, doncs ara... A més, abans et duraven un any els mòbils i ja la bateria la podies llançar. Exacte, sí. Molt bé. Què més? També s'ha parlat de 5G, suposo? Sí, s'ha parlat del 5G, d'aquesta doncs, velocitat que permetrà moltíssimes coses, no només treballar en remot, sinó, doncs, per exemple, operacions a distància. S'ha parlat de robòtica. Sí. Per exemple, parlem del Xiaomi, que és una marca gegant que fa moltíssimes coses, i ha presentat un company que potser a tu t'aniria bé i a mi també. A mi? Perquè, bueno, perquè ens plegués les camises de casa o perquè ens fes una miqueta d'ajuda en el hogar. Sí. És un robot que val uns 100.000 dòlars, he pogut confirmar a través d'internet, que té moltíssima mobilitat i que està pensat doncs, per substituir les persones en algunes tasques, no per acariciar papallones. Com mesura? 1,77 m'han dit que mesura, pot ser? Crec que sí. Sí? Perquè té exactament la meva alçada. Sí. Exactament sí. La meva alçada. Sí, i més valor, fins i tot. No? I més? Més valor. Més valor, què vols dir? Més valent que... Val 100.000 euros. Que és més car, sí, ja t'ho asseguro. Més car que segur. És el cost. Però vaja, la idea d'aquests robots és que substitueixin d'alguna manera les persones humanes en algunes tasques doncs, repetitives o de, diguéssim, de risc. També s'ha presentat un gos robot que et permet doncs, substituir les persones en cas de vigilància, etc. I finalment, en tema de mobilitat, perquè no només el mobile són telèfons mòbils, sinó també és mobilitat, Tesla ha presentat un cotxe de 500 km d'autonomia, que m'hi gustarà ver-lo, ¿vale? Perquè una cosa és el que diuen i després el que s'acaba complint, i un que arriba fins a 225 km per hora dedicat a les policies que vulguin perseguir la gent dolenta. Un cotxe i també això que estem veient ara, un patinet, el Xiaomi, que és el que més ven patinets i que tots els patinets de Barcelona o de Badalona, doncs 3 de cada 4 són Xiaomi, doncs un patinet de 70 km, que té una autonomia de 70 km aquest patinet. Jo és que no hi entenc, però què vol dir? Quina autonomia tenen ara? No, normalment, depèn de l'ús, depèn de la velocitat. Si vas molt ràpid, es gasta molt abans, no? És com exponencial. Però hi ha patinets actuals doncs, que 30 km, 40 km... I ho has de posar a carregar. Sí, clar, evidentment. Sí. I aquest duraria 70. Molt exacte, bé. Això és el que diuen. Això respecte a les novetats del Mobile World Congress d'enguany. Uh-huh. Una notícia i després hem anat a una pàgina web que m'han tancat avui mateix i que m'ha sigut molt greu. Polèmica amb TikTok. Vinga, polèmica amb TikTok ha fet que... Què està passant? Què està passant? TikTok és una aplicació d'una empresa xinesa que es diu ByteDance, i que doncs, té una repercussió brutal. És a dir, és la nova Instagram. Tothom està pujant al carro de TikTok, el creixement d'usuaris de TikTok i de temps d'ús
és exponencial, té el doble de com dir-ho això, d'addicció que Instagram. És a dir, és com un petit perill perquè l'ha fet la Xina. Uh-huh. I aleshores, Estats Units diu que la Xina, a través d'aquesta aplicació, està recollint dades personals dels seus ciutadans. Que està fent espionatge, va. Exacte, com si ells no fessin espionatge, no? També ho ha dit la Unió Europea i també ho ha dit Canadà. Quina és la primera passa que han fet, que no sabem com acabarà tot això? Doncs prohibir als congressistes, també als del govern del Canadà, i també ho han fet al Parlament de la Unió Europea, que els propis congressistes tinguin, o funcionaris dels públics, tinguin TikTok instal·lat al seu mòbil oficial. D'aquí a la prohibició a la ciutadania hi ha un pas molt gran, però aquest és el primer pas per prohibir que TikTok... Això ho ha fet el Parlament Europeu, però Canadà, també, per exemple, es veu que també ha prohibit. També, exacte, sí. Que em sorprèn després que TikTok es defensa amb la llibertat d'expressió quan a la Xina no pots utilitzar Facebook, Instagram ni Google. Però vaja, és una guerra, exacte, és una guerra de, diguéssim, de superpotències, i s'està lluitant, en aquest cas, a les noves tecnologies. I si et sembla, no sé si em queda algun minut, sí, o no... Sí, no, queda temps, eh? Ah, sí? Vale, però jo anava, sí, així molt espitat. En tot cas, això són interessos econòmico-polítics. Correcte. Correcte. Decisió. Sí. Jo pensava que era més aviat pels filtres, que també hi ha hagut molta polèmica, no, pel que fa l'ús de filtres. No, és el que diuen, el que argumenten és que a través de TikTok, és a dir, a través d'aquesta aplicació, estan, el govern xinès està darrere de ByteDance i que, per tant, està recollint informació doncs sensible dels seguidors, no? Dels usuaris que utilitzen, i si són nord-americans, o són canadencs, o són europeus. Què passa? L'Albert Cuesta, que és una persona que sí que en sap de noves tecnologies, no com jo, i que és un gran periodista, deia que TikTok té desenvolupats també altres serveis, que encara que li tanquin TikTok, hi ha altres aplicacions que utilitzen serveis de TikTok que, per tant, podrien recollir aquesta mateixa informació. Jo crec que, en el fons, és una cortina de fum i és una forma més de barallar-se a dos pols, que en aquest cas és Estats Units o món occidental amb la Xina, a través de l'aplicació de TikTok. Bé, parlem ara d'aquesta pàgina que tu avui ens volies ensenyar i que justament sí, he volat tancat. És que jo ho he provat a primera hora. Mira, ho he provat avui. No funcionava, he pensat, com no en tinc ni idea. Jo ho vaig provar ahir o abans d'ahir, i funcionava. M'ho van passar per WhatsApp. Què és? És una pàgina que es diu abrevia.me, que actualment encara està visitable. De fet, ara compartiré en pantalla d'aquí un segon. Sí. I tu li poses... Home, un segon. No sé, un segon, sí? Sí, home, confiem en els tècnics. Quan els donem la senyal, jo els he dit, quan us doni la senyal, en compartiu, d'acord? ¿Vale? Confia. I quina és la senyal? Encara no, eh? Doncs quan faci així, d'acord? Sí, d'acord. No, deixa'm que t'expliqui una miqueta de què funciona, sí, sí, la plataforma, i després anem a compartir pantalla. L'aplicació el que fa, que aquesta és una aplicació, una pàgina web, que l'ha desenvolupat un noi de Bilbao, que es diu Jordi Martí, tot i que és basc i no parla català. Exacte, com el Jordi Martí d'aquí, però sense parlar català. D'acord? I el que, utilitzant el xat GPT, que ja en vam parlar al desembre, que en tornarem a parlar en un futur... El d'aquí mai descobriria res relacionat amb la tecnologia, jo t'ho dic ara. Aquest sí. Què és el que ha fet? Ha permès que tu poses, a través de la intel·ligència artificial, tu poses el nom d'un usuari de Twitter. Sí. El que fa la màquina és agafar els darrers 70 tuits, perquè ho he escoltat com ho ha dit, i et diu de què parla aquest usuari a Twitter. I et fa una radiografia, una descripció perfecta, i jo ho he provat en diferents comptes, i s'ajusta molt a la realitat. I la gràcia està que ho fa amb qualsevol compte de Twitter i ho fa en un segon. Clar, el problema és que ara no funciona, diguem-ne. No, ara no funciona. Això que ensenyarem són captures... Sí, mira, si voleu, companys, abans, us en recordeu de la senyal, doncs mira, compartim la pantalla, espero que no aparegui el meu compte bancari ni res similar. La pàgina web és aquesta, sí, d'allò, si aneu a abrevia.me és aquesta. Ara mateix no funciona. No funciona, d'acord? Bueno, sí, ho havia de tornar a provar, però jo aquí m'he fet unes captures de pantalla i però, podem dir, mira, que, per exemple, Badalona 360... Sí, això és, projecta, això és la descripció que fa en funció del que escriviu. Publiqueu a Twitter. A veure. Diu, projecta una imatge d'informar sobre l'actualitat de Badalona i dar voz a diferents opinions i perspectives. Fins aquí, perfecte. En general, habla sobre temes variados, política local, cultura, gastronomia, eventos, notícies relevantes per a la ciutat. També temes socials, com la violència de gènere i seguretat ciutadana. Molt bé. Això és un resum del que vosaltres feu a Twitter. Sí. D'acord? Carles Tornero, ¿de qué parla Twitter? Yo es que el usuario Carles Tornero proyecta una imagen de periodista comprometido con su ciudad, Badalona, y con sus medios de comunicación públicos. Habla principalmente de noticias y eventos relacionados con Badalona, así como con trabajo de su trabajo en medios de comunicación local. También comparte opiniones y reflexiones sobre temas políticos, sociales y de actualidad. ¿La caixa? No. No? Jo crec que t'encaixa bastant. És que jo el Twitter no el faig servir per res. Doncs només el que fa servir... Només per contestar, clar, és veritat que tinc tan poca activitat que potser els últims tuits responen a això, és possible.
El Xavier García Albiol, també agafat l'alcalde, que ara ha sortit, vull dir que no s'enfadi ningú. Proyecto de imagen de político activo, comprometido con la ciudad, temas de seguridad ciudadana... Aquí ho ha clavat. Justicia, política local, participación en eventos y actos empresariales, és a dir, tallar cintes i vermuts, d'acord? Com tots els polítics, evidentment. Trobo que tothom està molt compromès amb la ciutat. A les víctimes d'agressions i violència sexual, com a mínim a Twitter. Sí, sí. Sexual, i sus tuits reflejan una preocupación por mejorar la calidad de la vida de los ciudadanos. D'acord? Anem a l'alcalde, què diu? Guijarro Rubén proyecta també compromiso social y político, però fixa't, diu igualdad de género, lucha contra la violencia machista, derecho a las mujeres, colectivo LGTBI+, que això no ho deia d'Albiol, per exemple, promoción del comercio local y la mejora de la ciudad, deporte, cultura, educación. ¿Vale? Activista comprometido con su comunidad. Aleshores, jo crec que en general encaixen bastant. No sé si tenia algun més, Ajuntament de Badalona, i ja està, perquè no m'ha donat temps, a rescatar cap més, d'acord? És que López diu alguna cosa? No m'ha donat temps de fer la captura de pantalla, per cert, no té Twitter. No té Twitter, és a dir, saldria usuari inexistente. No té ni mòbil, pobre. Doncs això està pendent d'un fil que el tornin a obrir, d'acord? Aquesta pàgina web que es diu abrevia.me. Si el tornen a obrir, és interessant fer aquests experiments perquè t'expliquen molt ràpidament, és com si et fessin un resum superior. Diu, com pot ser que sàpigues tant de mi del que publica Twitter? Simplement perquè l'intel·ligència artificial el que fa és un mostratge, no? I agafa 70 tuits, i agafa alguns conceptes, i ho transforma en una descripció. Bé, hem d'acabar, i abans volies parlar d'una altra qüestió? Bé, si ens dona temps, si no, no ens dona temps. Mira, saps què passa? Que venint cap aquí, com veia que això no funcionava, dic, anem a buscar un placer. Ah, està bé. I aleshores, el placer, com jo portava casualment avui aquesta samarreta... Sí, ah, que aquest és un personatge molt... és un meme habitual... Com es diu? D'Instagram, no sé com es diu. Hasbulà. Hasbulà es diu. Exacte. Hasbulà... Ensenya-la ara, que no l'hem pogut veure. Magomedov. Ara es veu, sí. Hasbulà Magomedov. És un nen... No és un nen. No és un nen. 20 anys. O 22. 20 anys. Ah, que té algun tipus de malaltia. Té una malaltia. És un noi de Rússia, d'una república que ajuda aquest any, que pateix encondroplàsia. Per tant, és físicament un nen, però per què s'ha fet viral? Sobretot gràcies a TikTok i Instagram, que té 7 milions d'usuaris o de seguidors, s'ha fet famós perquè surt fumant, conduint cotxes, amb pistoles... I xoca, diguem-ne, sent un nen... Correcte. Perdó, xoca semblant un nen que tingui aquest tipus d'activitat. Exacte, aquest tipus de vida. Aleshores, també va amb una penya, amb uns amics... Amb una penya. I es fan, diguéssim, putades, d'acord? Llavors li fan bromes de molts tipus, com si fos un nen, i se'n torna, i d'aquí, diguéssim, s'ha fet famós. Aleshores, del defecte fes una virtut, i aquest noi, ara mateix, i em sembla fantàsticament bé, s'està forrant. Podem posar un exemple que no sigui especialment... Cruent. No ho sé, jo els he perdut vídeo als companys... Ui, doncs si han tirat ells, malament rai, eh? No, jo he tirat el vídeo, però aquí ens tirarem a la piscina. Sí. I aleshores el que veiem és a l'altre cotxe, sí. Sí. A veure si hi ha... Sempre surfen cotxes, carreres de cotxes... Aquí els anem amb... Aquest boxejador és molt famós, també li agrada molt la lluita lliure... No sé si tenim més imatges. Però vaja, sempre és com si poses un nen en context i situacions d'adult. I aleshores, això xoca moltíssim. I aquí està lluitant. Sí, també li fan moltes marranades. Li fan bromes de mal gust. I vaja. Però ara aquest noi fa gires mundials. Això anava a dir. Aquest noi fa gires mundials... Que pot fer pena, però no. No, ell s'està porrant. De fet, l'usuari que té més seguidors a TikTok... Saps un que és un noi negre que viu a Itàlia, que es queda així amb una cara mirant els vídeos? Ah, sí. Com reacciona? Sí, sí. Aquest és l'actual usuari que té més seguidors a TikTok. I va quedar-se a l'atur amb la pandèmia, i gràcies a TikTok ara és milionari. I nosaltres estudiant carreres. I venint aquí gratis. Imagina't. O sigui, jo crec que jo m'ho he organitzat pitjor la vida que el Hasbulà, que aquí el tenim. Dani Gutiérrez, moltes gràcies. Fins la propera. Fins la propera, si Déu vol. I el que passa és un bon dia, per cert. I el que fem ara nosaltres és el nostre concurs, perquè el Miquel López no tindrà Twitter, no tindrà Instagram, no té xarxes socials, però, vaja, és el millor fent concursos. Avui ha marxat a l'Arrels Blanquerna, en concret a la classe de 6è, amb el concurs. Què m'expliques? Hola, bona tarda, Carles. Què tal? Com va tot? Aquí estic a l'escola Arrels d'Esperança i, en concret, amb el grup de 6è B. Hola! Bona tarda! Com esteu?
Molt bé, preparats ja pel concurs. Doncs anem a començar ja directament amb la primera pregunta, molt fàcil. Com s'anomena el polígon de sis costats? Aquest noi de llames, que és la primera, oi? Que sí, Lídia, la professora. Vine cap aquí, aviam si pots passar, per aquí enmig. A passar perquè és molt prim, si no, no sé si passaria una altra persona. Com et dius? Adrià. Adrià, a veure. Hexàgon? És un hexàgon? És correcte? Clar que sí, correcte! Un hexàgon! Ja tenim a l'Adrià, el primer. Dues possibilitats més i després ja no res, Vinga, anem per la segona pregunta, que és una vergonya totalment de pregunta, molt fàcil. Quins són els tres colors? És que hi ha algú que ja ho diu. Colors primaris. Aquest nen ja ho tenia aixecat a la mà, jo no sé si ho havia. Vine cap aquí. Ha fet, no sé si trampa, però bueno, si ho diu bé, no? Compromem-ho. Vermell, blau i blanc. Oh! Aviam, que aixequeu la mà. Aquesta nena m'ha semblat. Vine cap aquí. Vine, ho sento, però no, no era correcte. Aviam, com et dius tu? Mira cap aquí, mira cap a la càmera, com et dius? Ainhoa. Ainhoa, a veure. Vermell, groc i blau. Ara sí, clar, correcte, molt bé. Ainhoa, cap aquí. I tercera possibilitat i última. Vinga, anem amb la pregunta. És de ciència, aquesta. A través de quin òrgan respiren els peixos? Queda nena d'allà. Vinga, vostè. Ha fet així amb la mà i després ha fet oi. No sé si ho sé, però bueno, anem a provar-ho. Ah, com et dius tu? Laia. Laia, a veure. De les brànquies. Ah, correcte, molt bé. Molt bé, doncs aquí estan l'Ainhoa, l'Adrià i la Laia. Veniu una miqueta més cap aquí, si us plau, i anem ara a escoltar i anem directament a la cançó. El que farem serà escoltar una cançó i els altres no participeu, si us plau, de vosaltres tres, qui cregui que sap la resposta, que aixequi la mà. Anem per la primera cançó? Vinga, som-hi. Vosaltres dos, Aitana, tu ara no participes, entre l'Ainhoa i l'Adrià, veiem qui encerta la segona cançó. Yo no soy un idiota, soy tu bizcochito, pero tengo todo lo que tiene delito. De Rosalía. De Rosalía, Adrià, sí. Correcte. Que me pongan en eso, que me derrito. Un mal ojo que me mando mal ojito. Molt bé. Doncs ja els tenim amb els dos, a l'Ainhoa, si no m'equivoco. No, a la Laia, oi que sí? La Laia i l'Adrià. Doncs anem a escoltar ara el text que tenen preparat, la Laia i l'Adrià. Comencem amb l'Adrià. A mi hi ha coses que m'agraden i no m'agraden de Badalona. És simple, però es viu bé. Coses bones. Que es pot estar molt tranquil i normalment. És un lloc que es pot viure bé i fàcilment. I les festes... com Sant Jordi, Nadal, Sant Joan i el dimoni, etc. Coses dolentes, que el terra està ple de basura, com papers i bosses, que no ve ningú famós o molta gent, la majoria estan en Madrid, i que resumidament no és bo ni malament per mi, és normal i fàcil de viure, però hi ha molta basura al terra. Molt bé, doncs un aplaudiment per l'Adrià. No? I ara anem a escoltar el text de la Laia. Vinga, Laia. Badalona és la millor ciutat del món, perquè aquí la gent és bona de cor. Les platges són molt boniques, el carnaval i el Nadal és especial, l'ambient és com el d'un poble, i hi ha molta igualitat i cultura. És increïble.
La meva opinió és que ninguna ciutat es compara amb Badalona. Hi ha tant com muntanya com mar. El fons marí de Badalona és el millor de tots, ja que hi ha molts peixos, és preciós i ja està. I està molt bé, doncs un aplaudiment per la Laia. I ara arriba el moment. Lídia, vingui vostè cap aquí, si us plau. A veure, Lídia, anem a veure. Qui guanya? Doncs jo crec que guanyarà la Laia. Oh, aplaudiment per la Laia. Molt bé. Doncs... aquí tens, Laia, aquest premi, que és un lot de productes de patates coromines. Sí, sí, obre'l, i és per tu. Doncs moltíssimes gràcies, Laia, moltes gràcies, Adrià, gràcies, Lídia, i gràcies a tots. Que vagi molt bé. Fins la propera. Gràcies, Miquel. He dit, per cert, Arrels Esperança. He dit Arrels Blanquerna i era Arrels Esperança. Aquesta escola ha anat al Miquel López. Aquí tenim, de fet, la persona que d'aquí poques setmanes farà de jutge per decidir qui guanya en aquest trimestre, en aquests concursos que fem les escoles de Badalona. Avui, però, ve a parar de teatre. Gerard Guerra, bona tarda. Bona tarda. Amb una combinació de colors, faig una pausa, un silenci dramàtic. Sí. Perquè difícil, no? Jo sóc daltònic, però... Té mèrit que ho digui una persona daltònica que no percep un vermell o un blau, però sí. No sé si que ho vaig poder fer un general amb la... aquí, veieu. Va amb uns pantalons... Ho podem narrar, eh? Pantalons blaus, sí, correcte, sí. Una armilla, és això? Una armilla... De fet, és una cardigan, però sembla una armilla verda. Verda, amb una camisa rosa. Rosa. Ho dic perquè a mi em critiquen, perquè diuen que vaig molt lluent, però... Vull que sàpigues que vas molt ensupit, eh? Sí, però els agrada més a dins. Jo abans de venir ja saps que sempre admiro per saber com vas combinat i no anar jo igual. No, avui guanyes tu. No semblaria amb els germanos Pinzones. I... avui guanyes de carrer. Sí, sí. Bé, parlem de teatre. D'una obra de teatre, per cert, que va venir precedida de... El Gerard em deia abans d'entrar a l'antena que no li havia acabat de convèncer, però venia precedida d'èxit de públic i èxit de crítica. És aquest Yerma, amb Maria Herbàs com a protagonista, aquesta enèsima recreació de l'obra de Federico García Lorca, crec que 90 anys més tard de la seva publicació. Va arribar al Zorrilla el passat 10 de març. Sí. I no sé si vas anar a veure la Zorrilla, ja l'havies vista. No, la vaig veure al Zorrilla. I no et va convèncer. Passat, justament amb, aquesta, amb aquest background que dius tu, no? Amb aquesta idea de dir, hòstia, diuen que està molt bé, i anava molt convençut. I és que no vaig entrar gens a l'espectacle, perquè la que portava 10 minuts, ja vaig veure quina era la proposta escènica, que bueno, tenia un punt d'interès, perquè un espectacle muntat per ser representat al Teatre Lliure, per tant, amb una escenografia circular, que aquí s'havia reconvertit perquè fos a la vista de la italiana, no? I per tant això ja ho canviava una mica, amb un joc de teles interessant, amb una vestimenta interessant, amb una il·luminació interessant. Fixa que quan els crítics parlen de tot això és que estan obviant parlar d'altres coses, no? I per tant, què era el que no era interessant? Si vas a la direcció d'actors, és a dir, per què deien el que deien, com ho deien, etc., a mi no em va interessar gens. Vaig tenir la sensació que aquesta noia, la Maria Herbàs, estava el que se'n diu tirant text, és a dir, estava fent un passe ràpid, dic frases, però totes les deia amb la mateixa entonació. Com un lloro, que diuen a l'escola. Una mica, totes les deia amb la mateixa entonació. Jo crec que no es creia el personatge, li faltava veritat des del punt de vista. I vaig anar-hi amb un amic molt teatrero també i els dos vam sortir horroritzats, a dir, què carai hem vist, ens han enganyat. Sort que vam poder fer l'entrevista abans de la teva crítica amb els actors d'aquesta obra de teatre, perquè si t'escolten ja ens dirien que no, segur. No, home, no, segur que haurien vingut igualment. Anem a la següent. Aquesta arriba també al Teatre Margarida Xirgo, el proper 14 d'abril. És la Pell Fina. Anem a veure un avançament. Bueno, nois, no sé, en sèrio, vull dir que hem vingut aquí a parlar dels Gaudí o hem vingut aquí a conèixer el Jan Petit? Ja em vaig dir que li dirien Jan Petit. Va, sí, és igual, va, parlem del Jan. Digueu, a qui s'assembla? Ai, no t'ho sabria dir ara ben bé. Així... Doncs diu que és clavat a mi, eh? Aquí veieu Salah Flyhard, perquè abans s'havia estrenat a Barcelona, però arriba, com dèiem, el 14 d'abril a... És el que t'anava a dir. A Badalona. Això es va estrenar, va estar a la tardor a la Salah Flyhard. No l'has vista, aquesta, oi? No la vaig poder veure perquè la Salah Flyhard, si hi has estat algun cop, és molt més petit aquest plató, és un petit garatge
de cotxes ha rehabilitat i convertit en teatre. Té 30 localitats o 40 localitats, és molt fàcil que quedi exhaurit. Veig que surt Biel Durant, el nen petit de Nissagada Poder. Sí, aquí em penso que no vindrà en Biel Durant i vindrà el Pau Roca. Ah. I el Biel Durant està fent alguna altra cosa, em fa l'efecte. Se li solapa. Se li solapa amb Els temps i els Conway, que estarà al Teatre Nacional, de la qual en parlarem perquè és un gran text de Priestley. És una molt bona obra i direcció d'Àngel Llàcer, que pinta molt bé. Ja en parlarem quan arribi. I pinta bé aquesta, La pell fina? I La pell fina pinta molt bé perquè és un text de Iago Alonso, que és un gran comediògraf, és a dir, escriu comèdies, de molt d'èxit, va fer Ovelles, n'ha fet d'altres, ha fet també textos per La Calòrica. I per tant, en principi, això és una garantia. Els actors són molt bons, Laura Pau, tota aquesta gent que estem veient als vídeos són actors de comèdia especialitzats en aquest registre, diguéssim, i per tant pinta molt bé. Sembla que serà una comèdia molt divertida, que exhaurís a la Flyhard, tot i que sigui petita, també és bon símptoma, perquè la Flyhard a vegades hi vas i no està exhaurit, encara que només hi hagin 30 localitats. Mm-hmm. Per tant, d'entrada pinta molt bé. Sí, sí. Anem a Barcelona, amb una obra que de fet es va preestrenar, i és curiós perquè es va preestrenar al Teatre Sagarra de Santa Coloma de Gramenet, estem parlant d'aquest Fitzroy, que ara ja arriba al Teatre Borràs de Barcelona fins al 23 d'abril. Sí, van començar el 2 de febrer, si no em falla la memòria, estan tot el febrer, tot el març i pràcticament tot l'abril, i és una comèdia, tornem a parlar de comèdia, de Jordi Galzeran, un clàssic, no? El mètode Gronholm, que tothom el coneix. És una comèdia que funciona des del minut 1. Quan la vaig anar a veure, la gent al minut 1 ja està rient, perquè tens quatre actriuasses en registre de comèdia molt ben dirigides. Sergi Belbel també és una garantia. Clar, és que Sergi Belbel més Jordi Galzeran. Jordi Galzeran, amb quatre actrius de primer nivell, que des del minut 1 estan creant complicitat amb el públic i a partir d'un text que està super ben trobat, és que està molt ben trobat. Però és comèdia, poc pretensiós. És una comèdia per distreure's. Com el mètode de Gronholm. Sí, exacte. Tot i que el mètode de Gronholm podria tenir algun tipus de trasfons, de crítica social. Aquí no hi estan, potser. Aquí no hi estan perquè és la història de quatre dones que se'n van a fer una muntanya, una escalada, el Fitzroy, justament. Mm, i per cert, això que esteu veient és que el que se'n diu el teaser, el tràiler, però això, diguem-ne, a teatre no és així, eh? Sí, exacte, no hi ha... Bueno, l'escenografia, déu-n'hi-do, però que no és a l'exterior, vull dir. L'escenografia és hiperrealista, eh? Vull dir que s'assembla bastant a la realitat. Però bé, bé, és això, i són aquestes quatre escaladores que estan esperant una finestra, estan allà esperant a que els diguin podeu pujar, que ja fa bon temps. I mentre s'esperen, tenen una hora i quart, una hora i mitja d'espera, que és aquest pla seqüència en forma de teatre, que estem allà una hora i mitja veient en directe, el que els hi passa. I el que els hi passa és que fan temps parlant, explicant-se històries, fent jocs de paraules. I a partir d'aquest pretext absolutament tonto, que és una mica el mateix que passarà a l'obra de La pell fina, no? que és un sopar d'uns amics que queden només per conèixer una criatura i passar l'estona, i a partir d'aquí s'embolica tot, doncs aquí passa igual. A partir d'aquesta espera s'embolica tot i acaben sortint draps bruts i s'acaba descobrint una mica tot l'entramat de la comèdia, que com bona comèdia que és, acaba bé, per descomptat. Per cert, com a curiositat, en aquesta obra apareix Natàlia Sánchez, es diu, sí, que és una actriu que apareixia a Los Serrano, si no m'equivoco, i que tothom ha posat el focus en com s'ha adaptat de bé a Catalunya, és la parella del Marc Clotet. Sí. I per tant, parla molt bé el català. Ens ho explicava fa unes setmanes al 360. Perquè és veritat que la nostra feina treballem molt amb la intuïció, no tot és tècnica ni feina, no? I a vegades, més en el teatre, que és un directe absolut, llavors si t'equivoques, si passa qualsevol cosa i has d'improvisar en un altre idioma, però bueno, ara mateix sento el català com si fos meu. Això ens deia, tu que ets professor de català, corrobores, eh? Sí, sí, deixa'm que faci... Puc fer un apunt dolent? Puc ficar-me així una mica malvat? Sí. Tant de bo els alumnes del concurs de lectura en veu alta tinguin aquest català. Correcte, correcte. Anem ara al Teatre Lliure. Tots eren fills meus. Anem a veure algunes imatges. El George està venint cap aquí. Has d'anar amb molt de compte. Vols parar d'una vegada? Que no m'has sentit el que t'he dit? Que a mi no m'importa. Molt bé, Jou. Només et dic que vagis en compte. Encantada. Arthur Miller, per tant, una garantia. Un magnífic text d'Arthur Miller, Tots eren fills meus, escrit l'any 47, si la memòria no em falla, que explica la història del Joe, el Jordi Bosch, que l'interpreta el Jordi Bosch, un empresari que a causa d'haver tingut una relliscada laboral,
ha hagut de patir un judici, ha estat a l'ostracisme una temporada, però després és readaptat per la comunitat, però potser s'acabaran sabent coses que ho alteraran tot. Uh-huh. És una tragèdia moderna, que es diu així, no? El concepte que sol ser aquest, el concepte de tragèdia moderna, interpretació de luxe. Interpretació de luxe vol dir que estaven totes les entrades exaurides des de fa setmanes i que quan la setmana passada, divendres, van dir obrim tres noves funcions, jo ho van dir divendres al matí, es van acabar. Divendres a la tarda, de les tres noves funcions, dues ja estaven exaurides i la tercera gairebé. Quasi bé. Com si fos el Bruce Springsteen. Sí, per entendre, dir, com un concert de Coldplay, cosa que teatre és molt difícil que passi. Correcte, és una producció magnífica, una producció d'època, anys 50, estètica anys 50, amb aquesta gespa posada al jardí, però restaurada, o sigui, se li ha tret una mica algunes coses per fer-la més moderna, per fer-la que funcioni, i és que és amb uns actors de luxe, molt ben dirigida. S'ha de veure, això és... Mira, deixeu-me. Senyors del Lliure, ho heu de tornar a programar, això. S'ha de fer la temporada vinent i ho ha de veure molta gent. Està molt bé. Anem a la següent, perquè, clar, tens molt de temps, però, clar, no puc dir això perquè dones tan rotlles. Bueno, a mi si em dones temps... Anem a una producció que es diu Baby Boom, que també vam parlar amb ells aquí quan l'estàvem preparant, perquè ho porten, entre d'altres, badalonins, com és el Rubén Montanyà, i producció d'Egos Teatre. Sí. Que és una comèdia també així com divertidota. És una comèdia musical, divertidota no, divertidíssima. Eh? És una història ambientada als anys 60, d'unes parelles, és un embolic de parelles, que van a la muntanya amb la idea de passar un cap de setmana magnífic sota les estrelles, i tot això se'ls hi complica, perquè tot d'un plegat descobreixen que potser allà hi ha alguna persona o alguna entitat que ve de fora. Acaba sent una història d'extraterrestres i marcians per explicar el possible origen del baby boom, de tota la gent dels anys 60. Per què va haver-hi tanta natalitat? Tot plegat és divertidíssim, un punt surrealista, molt ben interpretat. Egos Teatre és una companyia d'èxit en el sector del teatre musical, per tant, fantàstic. S'hi ha d'anar, s'hi ha d'anar. I acabem amb òpera. Manon? Manon. Manon Lescaut o no? Sí i no. Manon Lescaut és de Puccini i Manon a seques és de Jules Massenet. De Jules Massenet. Anem a veure un fragment d'aquest muntatge que arriba al Liceu. Encara no s'ha estrenat, arriba el 20 d'abril i fins al 3 de maig. Arriba l'abril i fins al maig, sí. Aquí tenim a la Patricia Petitbon cantant, fantàstic, aquesta dona és meravellosa. I res, la història de Massenet és la mateixa, de Manon és la mateixa que de Manon Lescaut, és la història d'una noia que l'estan portant al convent i que just abans d'arribar-hi, quan el carruatge fa una aturada, doncs a la Font de Bonestar descobreix un noi i s'enamoren mútuament, és amor a la primera vista. Tot el punt de partida és aquest, i a partir de l'amor a primera vista se'ls hi complica tot perquè volen fugir junts a París, però llavors la família els reclama, però es volen casar però no poden. Total, que ella acabarà sent, si em permets que et faci l'espoiler màxim, perquè tothom sap la història, doncs ella acabarà sent jutjada i condemnada. Oh, novetat, acaba malament. Sí, que tot acaba malament, és una tragèdia, clar, és un drama musical. És un drama musical i, per tant, acaba malament, la mort ja ha de ser... Pensa que no deixa de ser un plantejament proper al verisme. En el cas de Massenet no és verista, però en el cas de Puccini sí que ho fan un plantejament verista. Barista no són els que fan cafès? Exacte, barista és el verisme és el vessant... operístic o literari, del que aquí se'n va dir el naturalisme o el realisme. Ah, finals del segle XIX. Parlis perquè la gent ens entengui, també, no? Fantàstic, sí, és que ho dono per fet, disculpa. Ja. Perquè com ets mestre, no? Estàs en un nivell que la resta de població, els plebeus no arribem. Mestre en què? Mestre en tot. En tot. En tot el que no saps tu. Exacte, que són moltes coses. I llavors ens complementem, tot el que no sé jo. Sí, és una manera de dir-ho. Per cert, porta les ungles pintades, veig. Porto les ungles pintades en honor d'una amiga que es va morir. I són negres, és una cosa així una mica no sé què. No me les havia pintat mai i vaig decidir que bueno... Doncs tu m'has dit que era de modern, segurament és de modern. Els alumnes van dir que era una mica punky, potser. Tot una mica, depèn del context. Mira, a mi em recorda que la vida dura dos dies i... I tant. I ja està. Gràcies, Gerard. Gràcies a vosaltres. Guerra. De fet, el que fem abans d'acabar avui és anar fins a l'Olimpi, perquè el Xavier Ballesteros està seguint aquesta prèvia al partit que avui juga la penya contra el... ho he de llegir sempre perquè no me'n recordo. El Napoca. El Napoca romanès, partit important per la penya. Un partit que comença un quart de nou. Xavier Ballesteros, molt bona tarda. Quin és l'ambient que espera la penya d'aquest partit? Quan Laia des del Palau Olímpic, de moment poca expectació per veure aquest partit contra el Club Napoca. Per la gent que no estigui molt posat en bàsquet ni en geografia,
Cluj és una ciutat de Romania i han vingut fins a 100 aficionats del club del Cluj Napoca. Per tant, veurem si el conjunt verdinegre és capaç de tallar aquesta dinàmica de partits, perquè el Cluj Napoca va guanyar en el partit d'anada en el conjunt verdinegre. Queden 3 partits només per acabar aquesta primera volta, aquesta lliga regular, Laia, i el Joventut està obligat a guanyar els 3 si vol quedar primer de grup. De moment, el Promet Ucraïnès li treu una victòria, no juga fins dimarts, fins demà al Promete. El conjunt verdinegre, que té tots els jugadors disponibles, a excepció de Miguel Malik Allen, amb 2 novetats també el que fa convocatòria verdinegre. Per una banda, que Miguel Malik Allen no podrà jugar tampoc amb el Prat, i d'altra banda també destacar que avui torna Lázaro, aquest trompetista que va ser ja en el partit contra el Múrcia, l'han anat a buscar els aficionats verdinegres fins a la Barceloneta, l'han portat fins aquí amb furgoneta, amb ell i el carro amb totes les seves pertinences, farà el partit i després tornarà cap a la Barceloneta. Per tant, bon ambient i, sobretot, bones sensacions per viure aquest partit. Gràcies, Narcís, per aquesta crònica que ens ha fet. Perquè m'ha dit Laia, el Xavi Ballesteros, no sóc la Laia, és obvi, però en tot cas, gràcies, Xavi. Carles. Carles, ara, ara sí. Perdona, Carles. Cap problema, gràcies, Jofre. Gerard Guerra, gràcies a tu, i a ti gràcies a tu 3 vegades. Moltes gràcies, Laia, d'aquí a l'APM. Fins. Nosaltres ens tornem demà a partir de les 6. Bona tarda.